Hola, molt bon dia. Benvinguts i benvingudes a aquesta jornada sobre aspectes de procediment administratiu de tramitació i resolució de les sol·licituds d'accés. Moltes gràcies per assistir i moltes gràcies a l'escola per organitzar aquest acte. I tot seguit passem la paraula a la directora general de Bon Govern, Innovació i Qualitat Democràtiques. Bon dia. Bon dia. Bon dia, Oliver. Bon dia a tots i a totes. Bé, avui és un plaer per mi estar aquí. M'estreno com a directora general amb aquest acte i volia acompanyar-vos a tots perquè crec que és una iniciativa formativa que té molta demanda. De fet, m'agradaria dir-vos que aprofiteu molt la jornada, ja que molta gent s'ha quedat fora. I, de fet, això és una mostra de que és un tema que interessa i que ens ocupa les administracions en general. També vaig demanar una llista de qui avui, qui era el perfil de gent que ens acompanyava. És un perfil molt heterogeni, on hi ha molta gent de la Generalitat, però també de l'àmbit local, un àmbit del qual és d'on jo provinc i que conec bé. Per tant, sense gaires preàmbuls més, el que avui us farem és una actualització de tot el procediment, els aspectes i les resolucions referents a les sol·licituds. El que m'agradaria dir-vos també és que des de la Subdirecció General de Transparència estem a la vostra disposició per qualsevol tipus de consultes i res més, que sigui una jornada molt profitosa i que qualsevol cosa durant el dia d'avui esperem que s'acabi resolent. Moltes gràcies. Moltes gràcies, directora. Bé, doncs comencem aquesta jornada recordant que l'any passat, justament al juny, crec que va ser de l'any passat, vam fer un seminari sobre, recordem, alguns de vosaltres hi éreu, un seminari sobre exclusions del dret d'accés. Per tant, en aquell moment doncs vam analitzar una mica totes les causes per les quals acabem dient a un ciutadà, a una persona, que no li donem la informació, causes molt diferents, d'inadmissió i de desestimació o límits legalment previstos per denegar una sol·licitud d'accés. Enguany hem volgut variar una mica i centrar-nos en l'anàlisi d'aspectes més procedimentals, però que també presenten dubtes jurídics, pragmàtics, I l'objecte d'avui precisament és una mica analitzar-los i debatre-hi, després amb una taula rodona. Per tant, ens centrem avui en aquests tràmits de procediment administratiu específic de la gestió i resolució de sol·licituds d'accés. Recordar també que l'11 de novembre tenim una sessió aquí a l'Escola també adreçada a personal de la Generalitat, en què veurem, com cada any fem, el tramitador genèric, que és l'eina que tenim interna per tramitar i gestionar sol·licituds. I, novament, doncs, moltes gràcies per l'assistència. Comptem amb persones gestores de la Generalitat de Catalunya, de l'administració de la Generalitat i del seu sector públic, i també, i sobretot, quantitativament, sou més que veniu de les administracions locals. I, per tant, per nosaltres és un honor i un repte que puguem tenir fòrums com aquests per debatre assumptes que en matèria de transparència que, per tant, ens afecta a tots els que estem aquí. I bé, sense més premura, comencem una mica parlant d'aquest dret, del dret d'accés a la informació, que és un dret subjectiu, per tant, de totes les persones a sol·licitar a les administracions públiques accés individual a la informació pública. Permeteu-me, abans d'entrar en matèria, donar una miqueta unes dades de la Generalitat, de l'administració de la Generalitat, dades en relació al 2023. Nosaltres, el 2023, hem tingut 2.772 sol·licituds d'accés vers les 2.194 de l'any 2022. Per tant, representen un 26% més respecte del 2022 i es confirma l'increment exponencial del nombre de sol·licituds que han entrat a l'administració de la Generalitat. D'aquestes, la gran majoria, 2.282, han estat resoltes dins de termini,
i el temps mitjà de resolució ha estat de 25 dies, quasi 26 dies. De totes aquestes, 1.614 han estat estimades totalment, 408 parcialment, 338 inadmeses, 127 derivades a altres administracions, 61 desistides, 48 desestimades i 106 es van resoldre de forma acumulada a altres sol·licituds. I destacar doncs, que de totes aquestes, únicament un 6,9% han estat objecte de reclamació, tant de recurs de reposició com de reclamació davant de la GAIP o inclús directament davant de la jurisdicció contenciosa. Doncs bé, passem a aquesta diapositiva que tenim aquí, que com tots sabeu això és el marc normatiu, no?, que regula el dret, la transparència en general, i concretament el dret d'accés, que és el que avui ens reuneix aquí, doncs, hem de tenir en compte, no?, les prescripcions bàsiques de la llei estatal, no?, del capítol 3 del títol primer de la llei 19-2013, però sobretot els títols tercers, tant de la llei catalana de transparència, la 19-2014, com del decret que la desenvolupa, del decret 8-21. I no gens menys important, tot i que no amb valor normatiu, però sabeu que és bàsic, no?, per la nostra tasca de gestionar i resoldre sol·licituds, tenir en compte, no?, la doctrina, els criteris doctrinals que emanen de la GAIP, no?, de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés, aquest òrgan que té com a missió principal doncs, la resolució de la reclamació específica en aquesta matèria. Una comissió que es regula al seu torn pel decret 111-2017, que estableix el seu règim de funcionament, composició, etc. Bé, el dret d'accés, com tots sabeu, doncs, no és un dret fonamental, no té naturalesa fonamental, per qüestions òbvies, no està inclòs a la secció primera del capítol 2, el títol primer de la Constitució, no ha estat regulat per una llei orgànica, no? I així ho han dit diverses sentències del Tribunal Suprem. Per tant, no es pot beneficiar, no?, dels beneficis que tenen els drets fonamentals, no? Recurs d'empara, una via especial en via jurisdiccional. Tot i això, no és poca la doctrina, no?, i les opinions que aboguen per intentar defensar que sí que hauria de tenir aquesta naturalesa, no? La majoria d'elles perquè ho encabeixen, no?, com una part essencial, el dret d'accés, una part essencial o un contingut essencial del dret a la llibertat d'expressió, no?, de l'article 20 de la Constitució. També hi ha molts tractats internacionals i comunitaris que aposten, no?, per aquesta naturalesa de fonamental, no?, el Conveni Europeu de Drets Humans, la Declaració Universal de Drets Humans i també molta doctrina jurisprudencial del Tribunal Europeu de Drets Humans. En qualsevol cas, no ho és en el nostre estat i sí que, tot i això, no podem negar, és indiscutible, no?, la importància que té aquest dret, la importància social, la importància política, no?, de control polític com a mesura, no?, una societat informada doncs, és una societat que és una contundent eina, no?, pel control polític i de retruc, no?, per control de la corrupció. En qualsevol cas, sí que és cert que és un dret universal, com dèiem, un dret de totes les persones. Per tant, es pot exercir, no?, amb independència de la condició política de les persones, per tant, amb independència de la nacionalitat, del veïnatge administratiu. I quan diem persones, doncs ens estem referint a persones físiques, a partir dels 16 anys, però també jurídiques. Ens referim a persones privades, però també públiques. Per tant, en aquest últim cas, la GAIP ho ha reconegut, que les administracions públiques també són titulars d'aquest dret, per tant, poden exercir aquest dret i, per tant, les administracions estarien a la doble vessant, no?, com a subjectes obligats que han de tramitar i resoldre sol·licituds, però també podrien fer ús de, o poden, i de fet han fet ús de l'exercici d'aquest dret. I segurament el més important, no?, i que sempre no ens cansem de recordar-ho, que és un dret que és totalment independent a qualsevol interès, motivació o justificació. Per tant, quan demanem informació no hem d'explicar per què volem aquesta informació. Sovint se'ns oblida, i això val la pena recordar-ho.
Així ho estableix expressament l'article 26, no? quan enumera els requisits que han de tenir les sol·licituds, doncs no només la motivació no hi consta, sinó que expressament es diu que el sol·licitant potestativament pot explicar els motius pels quals vol accedir a la informació pública que està demanant. Per tant, la motivació és sempre voluntària, no és un requisit, i això comporta que mai haurem de fer un tràmit d'esmena quan no hi hagi motivació. Al revés, la llei de l'Estat, fins i tot el seu article 17, el 17.3, ens diu que quan voluntàriament una persona sol·licitant ens explica per què vol accedir a una informació, doncs que aquests motius podran ser tinguts en compte a l'hora de resoldre la sol·licitud. En aquest sentit, la llei nostra no es pronuncia tan clarament, no? La llei catalana 19-2014, però sí que ho fa el decret que la desenvolupa, l'article 54.3, quan ens diu, encara va més enllà, no?, del que diu la llei de l'Estat, perquè ens diu que quan es motivi una sol·licitud és obligatori, és preceptiu que l'òrgan competent per resoldre tingui en compte aquests motius a l'hora de ponderar ponderar-los amb altres interessos a protegir, per tant, protegibles, tutelats, amb limitacions legals del dret d'accés previstes per la llei. Per exemple, no? Tots ho sabem, no? Quan una persona que té la condició d'interessada amb un sentit ampli, no amb el sentit estricte de l'article 4 de la llei 39-2015, sinó qualsevol persona que tingui un interès directe en una informació, doncs aquest interès directe dona una situació, no, reforçada a aquesta persona sol·licitant en comparació amb d'altres persones que no puguin tenir aquest interès directe amb la informació que se sol·licita, doncs una informació reforçada que caldrà tenir en compte quan fem, quan duem a terme les ponderacions, no, entre el dret d'accés, l'interès públic del dret d'accés i els altres interessos o drets protegibles per altres limitacions legals aplicables. Bé, què més? Si passem a la següent diapositiva, ens centrem una mica en l'àmbit objectiu de tot aquest règim i, per tant, també del dret d'accés, no? Que és el concepte d'informació pública que ens dona la llei, i fins i tot no només la llei, l'article 2, sinó també el decret que la desenvolupa, el 821, a l'article 53. I, bàsicament, podem definir la informació pública, doncs, amb aquests tres paràmetres, no, o requeriments, no? En principi, estem parlant de dades, no només de documents, sinó de dades. Estem parlant de dades que o bé han estat elaborades o bé posseeixen les administracions públiques. I han de ser dades, informacions, temporalment preexistents a la presentació de la sol·licitud. D'acord? Doncs anem a analitzar una miqueta tot això. Bé, pel que fa a les dades, està clar que el dret d'accés no es projecta en relació a documents, o no es projecta només en relació a documents, sinó que el que ens interessa és obtenir dades, és a dir, coneixements, continguts. Per tant, no ens interessa el continent, no ens interessa la forma, ens interessa les dades. Per tant, aquest concepte és totalment independent, no, a qualsevol suport o format en què es puguin manifestar aquestes dades. D'això es desprèn que totes les administracions tenim un deure d'efectuar una mínima elaboració, el que la GAIP anomena com una reelaboració simple. És a dir, no val, no, que ens creiem, no, que només és legítim que ens puguin demanar dades que tenim ja en un document preparades, llestes, no, enllestides per donar-les, no, per entregar-les a la persona sol·licitant, sinó que és exigible un mínim d'elaboració. La GAIP es refereix amb aquesta reelaboració simple o mínima que hem de fer, doncs, amb verbs com cercar les dades, recopilar-les, sistematitzar-les, refondre-les, no? O una certa tasca de deducció. D'acord? Per exemple, exemples d'aquesta mínima elaboració que és exigible, doncs, lògicament, no? La anonimització quan hi ha dades personals, o, per exemple, sol·licituds, no? Com la resolta en la resolució 5-2017 o 243-2019 de la GAIP, no? En què es demana, per exemple, doncs,
nombre de procediments incoats amb motiu d'un incompliment concret d'una determinada llei. No? Doncs quan això hem de ser capaços de recopilar aquesta informació, de cercar aquesta informació. No? O accés al servei de defensa jurídica gratuïta al personal de l'administració. Doncs aquí es va estimar també l'accés. No? Hem de fer una certa tasca de cercar la informació. D'acord? En qualsevol cas, la mera llunyania física de tota la informació que ens puguin demanar, per exemple, que la tinguem en diverses unitats, o en diversos registres, o en diversos arxius, això no és impediment per denegar o inadmetre l'accés a la informació. Tampoc l'elevat volum d'expedients o d'informació demanada. Això, la GAIP és molt clara que en cap de les causes d'inadmissió doncs no podem dir que inadmetem perquè se'ns està demanant molta informació o aquesta fa referència a molts expedients. Aquest argument per si sol podríem dir que no pot fonamentar l'aplicació de cap de les causes d'inadmissió. I recordem sempre que sempre és millor donar la informació de forma parcial o inclús desglossada abans que inadmetre una sol·licitud i no donar cap dada, d'acord? Bé, l'altre paràmetre que ens serveix per poder identificar què és informació pública, no? Subjecte al règim de transparència, són les administracions públiques, que també estan definides a l'article 2 de la llei. I és que es requereix que aquesta informació pública o bé hagi estat elaborada per una administració pública, per tant, criteri d'autoria, o bé estigui en possessió d'una administració pública. Això últim no només amplia, com sabeu, molt el ventall, no?, objectiu de què és informació pública, sinó que alhora també és una diferència amb el règim bàsic estatal de transparència. La llei 19-2013 sembla que es fonamenta només amb un criteri d'autoria. Per què? Perquè en l'article 19.4 estableix, quelcom similar al que us diré, estableix el mandat de que quan una sol·licitud entra en una administració, en un òrgan, i aquella informació ha estat elaborada total o principalment per una altra unitat o per una altra administració, doncs s'estableix el mandat en aquesta llei bàsica d'haver de trametre aquesta sol·licitud perquè sigui aquest òrgan que va elaborar total o principalment la informació qui acabi resolent la sol·licitud. Aquí a Catalunya, a les administracions de Catalunya, això no passa. De fet, la GAIP, amb diverses resolucions, i fins i tot amb un dictamen, el dictamen 2-2021, va deixar clar que aquest article no és aplicable, aquest article de la llei estatal no és aplicable a Catalunya, perquè aquí tenim també un criteri possessori a l'hora de definir la informació. D'acord? Per tant, el criteri a Catalunya no només és el de l'autoria, sinó sobretot el de la possessió. Una possessió que no només és material, per tant no estem parlant només de dades o informacions que efectivament detenten les administracions de Catalunya, sinó que estem parlant d'un criteri possessori jurídic, és a dir, de tenir des de l'administració, tenir la facultat, la potestat de poder fer-nos amb aquesta informació, no? Fins i tot que estiguem compel·lits, no? I que puguem exigir a terceres persones que ens trametin determinada informació i simplement per aquesta potestat ja aquesta informació passa a ser informació d'interès públic, passa a ser informació pública i, per tant, objecte del dret d'accés. Per exemple, informació que ens aporten persones interessades a un procediment administratiu, no? Arran d'al·legacions, d'aportacions en un procediment concret, però sobretot també informació que ens trameten i, de fet, podem exigir i hem d'exigir des de les administracions a determinades persones privades. Per exemple, quines? Doncs adjudicataris, prestataris de serveis públics o beneficiaris de subvencions. Ens ho diuen les lletres C i D de l'article 3.1 de la llei de transparència. Ens diuen que són aquests subjectes que estan subjectes al règim de transparència però amb un règim més suau, més light, per així dir-ho, no? Perquè directament aquestes entitats privades no han de tramitar ni resoldre sol·licituds d'accés ni fer publicitat activa, sinó simplement els seus drets de transparència es limiten en relació als serveis públics que presten o en relació a les subvencions que reben, doncs trametre informació sobre aquestes activitats a l'administració amb la qual es vinculen o relacionen. Per tant, tota aquesta informació referent a aquests serveis públics, a aquests fons públics, doncs també és informació pública, tot i que primerament estiguin a mà d'entitats privades, no?
En qualsevol cas, en aquests casos, recordem que només l'administració és l'obligada a complir amb els deures de transparència activa i passiva o dret d'accés. Aquestes entitats privades no hauran de fer-ho. També la GAIP ens ha recordat en nombroses ocasions que el fet que l'administració no requereixi aquesta informació a tercers no és excusa per denegar l'accés, perquè estem obligats a demanar-la, d'acord? Bé, si passem a la diapositiva cinquena, i després tornarem a aquesta quarta, però de moment passem a la cinquena, clar, aquí es fa molt necessari saber què vol dir administració pública, no? Si estem dient que la informació pública és aquella que ha elaborat o que posseix, amb el sentit ampli del terme, una administració pública, doncs tenir clar que és administració pública a efectes del règim de transparència. I podríem resumir-ho dient que és un concepte molt més ampli, no? Que va molt més enllà del concepte d'administració pública que dona el dret administratiu clàssic, no? És a dir, article 2 de la llei 39-2015. Per què? Doncs perquè en l'àmbit de la transparència, com sabeu, no? Doncs s'inclou l'administració de la Generalitat, indiscutiblement, s'integra les administracions locals de Catalunya. Aquí, per exemple, la GAIP ens diu, ui, perquè també s'inclou la informació que detenten que posseixen els grups polítics, atès que no tenen personalitat jurídica. També s'inclouen els organismes i ens públics dependents de les administracions, les societats majorment participades amb capital públic. Novetat també important, no? S'inclouen, d'acord amb aquest article aquí que teniu aquí, que això realment ens ha costat molt interpretar, però jo estic intentant desgranar una mica, les societats vinculades són aquelles que, d'acord amb l'Estatut de l'Empresa Pública, que compleixen dos requisits que s'han d'acumular. Per una banda, han de ser gestores de serveis públics o tenir un conveni subscrit amb una administració, però alhora l'administració ha de tenir la facultat de designar a tots o a una part dels òrgans de direcció d'aquestes entitats, d'aquestes societats, o bé participar-hi en com a mínim un 5% en el seu capital. Per tant, el que diríem societats participades a forma minoritària, no? Entre un 5 i un 50%. Aquest concepte, la GAIP, els efectes de transparència, ens ha dit també en nombroses vegades que és un concepte que podem replicar també a l'àmbit local. En l'àmbit local, el règim local no defineix el concepte de societat vinculada i que, per tant, hauríem d'aplicar anàlogament aquesta definició també als ens locals. Però el que és més interessant és dir que el concepte d'administració pública en l'àmbit de la transparència dèiem que és molt més ampli que el que coneixem tradicionalment d'administració pública, perquè inclou entitats, no subjectes, que no s'inclouen, no, en aquest concepte estricte administratiu. Per exemple, incloem entitats de dret públic independents, no, amb una independència funcional, no, amb una especial autonomia, que tenen potestats de control, supervisió o regulació. Per exemple, entitats independents com l'Oficina Antifrau, com l'Autoritat de Protecció de Dades o com l'Autoritat Catalana de la Competència. També s'inclouen entitats estatutàries, diu la llei concretament, no? Les del capítol 5è del títol 2 de l'Estatut d'Autonomia. Per tant, el Consell de Garanties Estatutàries, el Síndic de Greuges, la Sindicatura de Comptes i el Consell de l'Audiovisual. Per tant, totes aquestes entitats independents, algunes parlamentàries, doncs també estan subjectes al règim de transparència. I, doncs, per anar acabant, també les universitats públiques, lògicament, també els ens vinculats o que en depenen d'aquestes universitats, també les corporacions de dret públic. Aquí hi ha una particularitat, les corporacions de dret públic, com col·legis professionals, confraries, cambres de comerç, no? Comunitats de regants, doncs totes aquestes entitats que tenen una base associativa privada, sabeu, doncs, que tenen funcions públiques atribuïdes, no? Doncs aquestes entitats, podríem dir que, igual que la resta que he esmentat, doncs, es subjecten a la llei de transparència amb un nivell màxim de subjecció, per tant, han d'atendre, tramitar i resoldre sol·licituds d'accés, però només parcialment, és a dir, no amb tot el que fan, no amb tota la informació que tenen, perquè la majoritària segurament és privada, no és informació pública,
però amb les informacions que tenen a veure amb les funcions públiques que tenen atribuïdes i que per tant desenvolupen, doncs aquí sí que jugaria el dret d'accés. Aquesta informació sí que seria informació pública. Per tant, aquí, recopilant una mica molta doctrina de la GAI, podríem resumir que no afectaria el dret d'accés d'aquestes corporacions, per tant, seria informació privada, que no estaria dins de l'àmbit de transparència, doncs, per exemple, informació general sobre pressupostos, comptes o gestió econòmica d'aquestes corporacions, costos salarials o padró d'usuaris d'una comunitat de regants. I, en canvi, sí que ho estarien, informacions relacionades amb funcions públiques, doncs l'exercici de potestat disciplinària, l'obertura d'una oficina farmacèutica, informació deontològica, no? Prestació per col·legis d'advocats al servei d'assistència gratuïta o els processos electorals dels col·legis professionals, per citar només alguns exemples. I per últim, doncs, també serien administracions, els consorcis o altres formes associatives de tots els subjectes que hem esmentat. Sempre que la participació pública, individualment o agregadament, de diverses administracions sigui majoritària, amb aquests consorcis o altres associacions. Per exemple, doncs, hi ha resolucions de la GAIM, no?, sobre Associació Catalana de Municipis, sobre Consorci d'Aigües de Tarragona, etc. Val? I si tornem a la diapositiva anterior, ens quedava el tercer requeriment, no?, que definíem la informació, que era la preexistència de la informació. És a dir, lògicament, però val la pena recordar-ho, doncs, que està subjecte al dret d'accés a la informació, doncs, únicament les dades, no?, la informació que existeixen, sembla una cosa lògica, però de vegades ha creat conflicte o dubtes, com a mínim. La informació que posseïm, no?, o que podem posseir, que l'administració està facultada, com hem dit, a exigir, però sempre que existeixi en el moment d'entrada de la sol·licitud. Per tant, dit d'una altra manera, no?, és independent el moment temporal en què va ser elaborada o sigui obtinguda aquesta informació. L'important és que les dades existeixin en el moment de l'entrada de la sol·licitud. D'acord? Altres aspectes a tenir en compte en relació a aquest concepte d'informació pública. Doncs que és independent que aquesta informació es trobi o no en un expedient administratiu. Recordem que a la llei 3092 ja teníem un article, no?, em sembla que era el 37, que ens permetia a la ciutadania accedir a informació que està en registres i arxius, no? Però era un règim molt limitat, no té res a veure, no compleix els paràmetres, els requeriments del Conveni del Consell d'Europa del 2009 ni del dret comparat en matèria de dret d'accés, perquè es limitava, no?, a un accés únicament a persones interessades, no?, i a informació que estava en registres o arxius. Ara tenim un règim molt més ampli, i per tant, doncs, no és un condicionant del concepte d'informació pública actual que aquesta informació es trobi o no es trobi en un expedient. Per tant, això és independent del tema de l'expedient, de l'existència d'un expedient. Com també ho és en cas que hi hagi un expedient que aquest estigui obert o tancat. És a dir, que la informació pública es projecta a tota la informació, d'acord? I tothom pot accedir, en principi, a tot. Una altra cosa és que si la informació es troba dins d'un procediment obert i qui vol accedir és una persona que té condició d'interessada en aquell expedient, d'acord amb l'article 4 de la llei 39-2015, doncs el règim d'accés d'aquesta persona a aquell expedient obert, com diu la disposició addicional primera de la llei, doncs es regirà per la normativa de dret administratiu, pels drets especials que té una persona interessada a accedir al seu expedient. Però això no treu que persones que no tinguin aquesta condició d'interessada també puguin demanar accés a aquest expedient. Ho veurem després amb el tema dels règims especials. Però en aquest últim cas ho haurà de fer d'acord amb el règim de transparència. D'acord? També és independent el concepte d'informació pública a on es trobi ubicada la informació. Per tant, es pot trobar en qualsevol arxiu, en qualsevol dependència o òrgan de l'administració, etc. Independent, important, dels títols competencials. És a dir, no val a dir, és que jo aquesta informació no te la dono perquè no és competència meva. No, no. Potser no l'has elaborat, però la tens o la pots tenir? Doncs llavors me l'has de donar, encara que no tinguis un títol competencial que justifiqui la teva actuació en aquella matèria. I per descomptat, és independent de si la informació ha de ser objecte de publicitat activa o no. Per tant, més aviat al contrari, el dret d'accés neix precisament per suplir
la publicitat activa, no? La publicitat activa són aquells continguts d'informació que el legislador ha considerat que són tan essencials que ens hem de fer públics de forma proactiva, d'ofici, per tothom. Però el dret d'accés està per poder accedir a altra informació que no publiquem activament. D'acord? Per tant, el fet de que una informació no hagi estat objecte de publicitat activa no exclou per se, ni molt menys, al revés, a l'exercici del dret d'accés. I fixem-nos que les dues grans figures de transparència són alhora inversament proporcionals, és a dir, com més transparència activa fem, en principi menys sol·licituds d'accés rebrem, no? Perquè els deures de publicitat activa són mínims, no? Són deures legals mínims, però podem publicar més informació, no? Hem de tendir, de fet, a fer-ho. Sabem que els recursos, el temps, no? I recursos humans són limitats, però hem d'intentar ser més proactius en publicar més informació, sobretot la que tenim constància de que és d'interès públic perquè, per exemple, ens sol·liciten de forma molt, molt reiterada o continuada. D'acord? Qualsevol d'aquests requeriments que defineixen la informació pública, doncs l'efecte, no? de que no es donin o que no es compleixin comportarà, doncs, que estarem parlant de quelcom, no? D'unes dades o d'una altra cosa, d'un altre tipus d'informació o de petició, no? Que no serà informació pública. Per tant, si estem davant d'una realitat que no és funció, que no és informació pública, perdó, doncs no podem aplicar el dret el règim de transparència i, per tant, aquí no podrem parlar de dret d'accés, no podrem exercir el dret d'accés i, per tant, no entrarà en joc tot aquest règim que estem veient avui. Quin efecte jurídic tindrà això quan ens trobem amb quelcom que no és informació pública perquè no respon a aquests paràmetres que dèiem? Doncs l'efecte haurà de ser la inadmissió, perquè el règim de transparència no serà aplicable. Això no ho diu expressament la llei de transparència, som conscients, però sí que ho diu clarament el decret que la desenvolupa, el decret 821, perquè fixeu-vos que en l'article 53 el decret ens explica tot el que hem explicat ara, no? Fruit de l'experiència de tots aquests anys, i ens ve a dir que quan una persona demani quelcom diferent a proporcionar informació pública, amb tots els requeriments que hem vist, doncs que això no serà una sol·licitud d'accés i que, per tant, no serà aplicable al règim de transparència. L'article 64 ens ve a dir que quan això passi, quan estiguem davant d'una realitat diferent a l'accés, a demanar accés a una informació pública amb els termes que hem definit, doncs que la solució, l'efecte jurídic, no pot ser un altre que el de la inadmissió, perquè recordem que la desestimació només es preveu per quan apliquem límits legals, és a dir, la defensa de drets o interessos, no? Tutelats per una norma amb rang de llei. D'acord? Bé, quan, per tant, parlant, no? d'aquests supòsits en què no estem davant d'informació pública, quan estem amb un objecte d'una petició que no ens està demanant dades? Doncs, per exemple, peticions que el que ens fa un ciutadà, una persona, és una queixa o un suggeriment, no? O l'exercici del dret genèric de petició, no? de l'article 29 de la Constitució, quan se'ns demanen aclariments, no? Sobretot, important, quan se'ns formula una consulta. Les consultes, aquest extrem sí que està previst expressament a la llei com una causa d'inadmissió. La llei, a l'article 29, se'ns està dient, escolteu, quan us demanin, quan us facin una consulta, això no és dret d'accés. No és demanar unes dades preexistents, no? Que com a molt hauré de fer una elaboració mínima, no? de cercar-les, recopilar-les, però una consulta va molt més enllà d'això, no? de donar dades que disposem preexistents. Pel que fa a aquestes consultes, dir que la GAIP no té molta doctrina al respecte i ens diu que una consulta, que per tant no és dret d'accés, doncs seria aquella per la qual es demana un document ad hoc o a demanda, és a dir, elaborar un document des de zero, no? per donar resposta a una petició, no? a un dubte que es trasllada a l'administració. Per tant, el dret d'accés mai empararà el dret el deure, perdó, a donar explicacions, no? a donar raons jurídiques, a justificar el perquè de determinades polítiques públiques o aspectes, no? que concorren a l'administració. Tampoc empara, diu la GAIP, no? a emetre valoracions jurídiques o a emetre judicis de valor. Per tant, tot el que és interpretació, tot el que comporta una anàlisi intel·lectual, no? això no és dret d'accés. No és donar dades preexistents, d'acord?
I tampoc serien dades, no? Aquelles que, o sigui, quan el ciutadà, no, la persona, ens demana accedir a dades que potser de forma parcial les tenim, però que per poder-les donar tal i com ens les demana un ciutadà, no, en una sol·licitud d'accés, doncs hem de fer una tasca d'elaboració complexa. Recordeu que hem dit que sí que el dret d'accés ens obliga a fer una elaboració simple, no, de cerca, de recopilació, però no una tasca d'elaboració complexa. Això també està previst expressament a l'article 29 de la Llei de Transparència com una causa d'inadmissió, de forma explícita. Clar, què vol dir una elaboració complexa? Aquí això és un concepte totalment indeterminat, no? Però que la GAIP té molta doctrina al respecte, no? Ens ha vingut a dir la GAIP, i de fet ho ha recollit el decret de transparència, doncs que aquí han d'haver diversos indicis, no? No n'hi ha prou amb un, recordeu que mai n'hi ha prou amb que se'ns està demanant molta informació, sinó que han d'haver diversos indicis, llunyania física de la informació que es demana, que estiguin diferents expedients, arxius, registres, sobretot que sigui informació, que siguin dades que estan en diferents formats, no? De tal manera que unes s'han d'extreure manualment, altres digitalment i per tant més fàcil. Per tant, aquesta, com més indicis tinguem, no, per acreditar aquesta complexitat, millor. També ens diu el decret que ha de ser una justificació adequada d'aquesta complexitat, verificar, no, i demostrar que amb els recursos que tenim disponibles, no, tant personals com d'aplicatius informàtics, sistemes informàtics que ens ajudin a obtenir aquella informació de la manera que ens han demanat, doncs que no disposem d'aquests recursos i per tant fer una comparativa una mica dels recursos que tenim amb els que serien necessaris per poder atendre aquella sol·licitud amb la complexitat inherent a la mateixa. D'acord? Bé, què més? Abans de passar a la diapositiva, dir que el contingut del dret d'accés, fixeu-vos que tots tenim clar, no?, que inclou el dret de la persona sol·licitant a obtenir còpies o reproduccions, però és important també fer èmfasi de què no empara, no?, què no està inclòs dins del dret d'accés. Doncs no està inclòs una mica relacionat amb el que acabem de dir, no?, d'això de que no estem obligats, no, a afegir un valor a les dades, no, a fer judicis de valors, a donar explicacions. Doncs no estem obligats a emetre, a fer certificats perquè ens els demanen, no, ex novo. Tampoc a fer còpies autèntiques, no, ni indexacions d'expedients. És a dir, que això, tot això només formarà part del dret d'accés quan ho tenim fet. És a dir, ens demanen un certificat que ja està fet, que ja existeix, o una còpia autèntica que ja tenim, però fer-la expressament per satisfer el dret d'accés no estem obligats a fer-ho, perquè això implica un valor afegit, no? a donar simplement unes dades que tenim de les que disposem. D'acord? Tampoc estem obligats, ens ho ha dit la GAIP en nombroses ocasions, en el dictamen 1/2016, a les resolucions 129 o 140 del 2019, no estem obligats, o sigui, el dret d'accés no obliga, no inclou el dret a la traducció. Important. El dret a la traducció sí que, d'acord amb la Llei de Política Lingüística de l'any 98, sabeu tots que és un dret que té, per exemple, una persona interessada en relació als documents de l'expedient, però en canvi una persona titular del dret d'accés, en exercici del dret d'accés, doncs no pot obligar-nos a que li traduïm la informació o documentació que tenim, d'acord amb el règim de transparència i dret d'accés. Vale, i passem a la següent diapositiva, que és l'última que... Exacte, correcte. Aquesta, que és l'última que us explico jo, que fa referència als règims especials en matèria de dret d'accés. Tota l'estona estem parlant, no, de la Llei de Transparència, de la Llei 19/2014 i del decret que la desenvolupa, 8/21, però hem de ser conscients que a l'ordenament jurídic, doncs, hi ha normes amb rang de llei, això sí, han de ser amb rang de llei, que preveuen especificitats, no, o règims d'accés especials d'acord amb la matèria, d'acord? Llavors, això on ho tenim previst? Doncs la Llei de Transparència ho preveu, és conscient, no, d'aquesta realitat, i és la disposició addicional primera que citava abans, no, que ens diu que, primer, quan els interessats en un procediment administratiu, en tràmit, en un expedient obert, volen accedir a aquest expedient, a documentació d'aquest expedient, doncs que aquest accés, d'aquesta persona interessada,
en aquest expedient obert es farà d'acord amb el règim jurídic i procediment administratius, és a dir, d'acord amb l'article 53 de la llei 39-2015 i 26 de la llei 26-2010 a Catalunya. D'acord? Però, per una altra banda, aquesta disposició addicional també ens diu que en qualsevol altra matèria que una llei prevegi un règim especial d'accés, doncs aquest règim serà d'aplicació prioritària. Per tant, haurem d'aplicar sempre aquestes especificitats legalment previstes en alguna matèria. I amb caràcter supletori seguirem aplicant la llei general de transparència i accés a la informació pública, és a dir, la llei 19-2014. El mateix preveu l'article 63 del decret de transparència, el 821. De fet, aquest mateix decret també fila una mica més prim i per garantir-ho d'una forma explícita, doncs ens diu que no només el règim general de transparència de la llei de transparència és aplicable sempre de forma supletòria a aquests règims especials, sinó que sempre es gaudirà de la reclamació especial davant de la GAIP. Sempre que, no, que la normativa específica, no, que aquesta normativa amb rang de llei específica, no estableixi un altre sistema de reclamació específic. Per tant, haurem de mirar si aquest règim especial preveu una garantia, no, d'impugnació específica. Si la preveu, no entrarà en joc la GAIP, però si no la preveu, entrarà en joc la possibilitat de poder recórrer, no, a través d'una reclamació davant de la GAIP. Per tant, això no deixa de ser una conseqüència o un efecte, no, de l'aplicació supletòria que té el règim general de transparència en relació als règims específics. Anem acabant, perquè sí que és veritat que la GAIP ha incidit molt. Què vol dir un règim específic, no? Doncs ha de ser un règim que sigui complet, que tingui una completesa regulatòria, és a dir, doncs que reguli els drets, les limitacions, els terminis, no? per interposar la sol·licitud, per resoldre-la, els òrgans responsables, el procediment, el sentit del silenci, les garanties, no? Per tant, no seria, a sens contrari podem dir que no es considera una regulació completa, doncs que en alguns casos hi hagi alguna llei, alguna norma amb rang de llei que prevegui alguna especificitat, no? Pensem, per exemple, sobretot en normatives específiques, en matèries específiques que preveuen, per exemple, doncs, deures de confidencialitat, no? O determinats deures de secret o de reserva, no? Per exemple, el règim del catastre, el règim de la llei general tributària, no? De la informació que els obligats tributaris donem a l'agència tributària, que clar, que no es pot difondre, no? No és accessible per tothom, no? O per exemple, l'oficina antifrau, l'oficina antifrau que porta uns expedients, no, d'investigació, doncs no són accessibles, no? Només unes persones concretes, sobretot la persona investigada, no? L'administració investigada, que tenen alguns drets d'accés, però no tothom, no? O per exemple, el règim d'accés al patró, també és molt específic i no tothom pot accedir-hi. La inspecció de treball, no? Els expedients de la inspecció de treball, hi ha un deure de reserva sobre l'origen de les denúncies, no? O l'accés per part de sindicats a determinada informació. Tots aquests règims són règims especials, no són règims especials, perquè simplement es limiten a preveure algun condicionant, no? Que normalment és un límit, no? Que té a veure amb deures de confidencialitat. Però aquí no es regulen, no? Ni terminis, no? Ni formes d'exercir aquest dret d'accés, no? Ni silencis. Per tant, no confonguem, no? Un règim especial, que en principi desplaçaria al règim general de transparència, amb simples previsions, no? Que el que acostumen a fer és limitar, no? En termes de confidencialitat o de secret, el règim general d'accés. Exemples de règims especials els teniu aquí, Potser destacaríem, no? Pel nombrós públic que procediu de l'administració local, doncs l'accés a informació per part d'electes locals, no? Que tenen dret a accedir a la informació municipal. Això està regulat, no? La llei de bases de règim local, l'article 77, el text refós de la llei municipal. És un dret que deriva del dret fonamental, no? Per accedir a funcions i càrrecs públics, perquè és necessari, pels regidors de l'oposició per poder efectuar un control als òrgans municipals. Aquest règim, doncs realment és un règim complet, no? I amb prou especificitats com per ser-ho. Per què? Doncs perquè aquí cal una petició a l'alcaldia, presidència o junta de govern, no? La informació ens diu que pot estendre's a mandats fins i tot anteriors,
no empara, allò recordeu que dèiem de que el dret d'accés no empara consultes, doncs aquí també es concreta perquè no empara, ens diu la GAIP, a obtenir resposta a precs i preguntes. Una cosa és accedir a informació municipal, una altra cosa són els precs i preguntes. Aquí, per exemple, la regulació és fila tan prim, no?, que ens diu que la resolució d'aquestes sol·licituds compta amb 5 dies, no?, amb silenci positiu, o sigui, en 5 dies s'han de resoldre aquestes sol·licituds amb un silenci positiu, no? Aquí no són aplicables les causes d'inadmissibilitat del règim general de la llei 19-2014 i hi ha molts menys límits a l'accés, en comparació a tots els límits que es preveuen al règim general. Aquí l'article 164.3 del text refós de la llei municipal només esmenta com a límits, doncs molt poca cosa, no? Els drets constitucionals a l'honor, intimitat i pròpia imatge, secrets oficials i secret sumarial, i poca cosa més. Per tant, segurament això té l'explicació de que són unes persones amb una condició molt específica, amb una finalitat molt específica de control, que justifica aquest règim especial. També un major accés a dades personals, no? Hi ha hagut casos en què s'ha acceptat l'accés a dades identificatives a persones d'autores de l'Ajuntament o a la identitat de subjectes físics que presenten o reben un escrit a l'Ajuntament. No es preveu cap termini, en canvi, per lliurar la informació. Per tant, aquí la GAIP considera que es podria aplicar supletòriament el termini de 30 dies del règim general. També... aquí es reconeix explícitament, de forma supletòria, però explícitament, que tot això és recurrible davant de la GAIP. I, sobretot, que aquests regidors, no, els subjectes titulars d'aquest dret específic, tenen un deure de confidencialitat o de reserva. És a dir, que aquest règim existeix per la seva condició específica i, per tant, hi ha associat molt important un règim de reserva en relació a aquestes informacions. I bé, ja acabo molt ràpid, perquè tenim altres règims, com el dels diputats del Parlament, no?, que doncs, també poden sol·licitar directament a les administracions informació, però també ho poden fer per via de la presidència del Parlament. Aquí els límits sí que serien els mateixos que els que preveu el règim general, però en canvi, aquí doncs, el règim de garantia no només dona joc a la GAIP, que també pot intervenir, sinó que també poden presentar una reclamació a la mesa del Parlament. Per tant, hi ha algunes especificitats en aquest règim. A Medi Ambient tenim la LAIA, la llei 27-2006, que també doncs, ofereix un concepte molt específic d'informació pública ambiental, no? Un termini per resoldre d'un mes, uns motius d'inadmissió concrets, uns motius de denegació, és a dir, límits també molt concrets, però la GAIP segueix defensant l'aplicació també supletòria i, per tant, la garantia de poder accedir a la GAIP igualment en aquest àmbit. I, per últim, doncs, destacar-vos l'accés a dades personals, no?, del sol·licitant, que això es regeix pel règim de protecció de dades, per la llei de protecció de dades i el Reglament Europeu de Protecció de Dades, concretament per l'article 15, perquè es fonamenta amb el dret que tenim tots de saber qui i com i de quina manera s'estan tractant les nostres dades personals. I, per tant, aquí doncs és també un règim molt específic, no?, que es pot exercir concretament doncs, davant del responsable o encarregat de dades personals, no?, amb un termini d'un mes per resoldre, però prorrogable a 2 mesos més, no?, exercici gratuït. No? Uns límits molt concrets també, l'article 23 del Reglament de Protecció de Dades doncs ens diu exactament quins són els límits que apliquen en aquests casos, que són més reduïts o més concrets, no?, que els límits legals al règim general. I aquí la reclamació s'ha de presentar davant de l'autoritat de protecció de dades. Per tant, aquí hi hauria una via específica de reclamació. En aquest punt, destacar-vos només que fa molt poc, el juliol d'aquest any, 24, la GAIP i l'autoritat de protecció de dades van acordar un criteri precisament per dir que tot el que fa referència al dret dels pacients a accedir a l'historial, al seu historial clínic i sobretot saber qui ha tingut accés en aquest historial es regeix per aquest règim especial. Per tant, qui haurà d'atendre aquestes reclamacions en aquest àmbit concret serà l'autoritat de protecció de dades i no la GAIP. D'acord? Per últim, i ara ja sí que acabo, l'accés de les persones interessades a expedients administratius oberts. Recordem que això va pel dret administratiu general. A diferència dels anteriors, aquí la disposició addicional primera no diu expressament que el règim general de transparència sigui supletori, per tant ens diu que va exclusivament pel dret administratiu general.
És el dret, per tant, que tenim a tots, no? A poder conèixer el nostre expedient, eh? Ho sabem en qualsevol moment del procediment, també en el tràmit d'audiència, article 82, de la llei 39. Però tot i això, la GAIP segueix dient que el règim general d'accés s'ha d'aplicar supletòriament. I, per exemple, ho fa dient que no es poden desconèixer els límits aplicables al règim general, tot i que, lògicament, no, si estem parlant d'un accés de persona interessada al seu expedient, doncs té una condició molt reforçada i aquests límits quedaran molt atenuats. No? La ponderació segurament es resoldrà a favor, en molts casos, de l'accés. No? Tampoc no aquest règim no hi ha termini per resoldre. És a dir, no sabem si un interessat demana accedir a l'expedient, quin termini té l'administració per donar-li. Doncs diu la GAIP que, com a molt, aplicaria el termini d'un mes del règim general. O, per exemple, la possibilitat de reclamació de la GAIP, a la GAIP, no? Davant de la GAIP és possible que la reclamació, doncs la GAIP defensa que sí, no? Perquè si qualsevol, en relació a qualsevol informació pública, podem anar a la GAIP, doncs amb més motiu ha de poder fer-ho, ha de ser una garantia addicional que pugui també tenir la persona interessada a l'hora d'accedir en el seu procediment. Doncs bé, gràcies i passo la paraula a la meva companya, que és la cap d'àrea de transparència de la meva subdirecció, de la subdirecció de transparència i grups d'interès, que és la Sònia Modino, la Sara Modino, i comentaràs diversos aspectes de procediment. Gràcies. Doncs gràcies, Oliver. Jo us comentaré una mica el procediment. Després els meus companys de la segona part ja posaran exemples pràctics. I us faré una mica de resum del que diu la llei. Hem dividit la presentació com en quatre parts. En una primera farem referència a la sol·licitud, després continuarem amb les comunicacions i tràmits que cal fer durant el procediment de les AIPs. Seguirem amb les resolucions, terminis, silenci, l'accés efectiu a la informació i finalitzarem amb els recursos. D'acord, comencem amb les sol·licituds. La normativa ens diu que les sol·licituds d'accés es poden presentar per qualsevol mitjà que permeti tenir accés i constància de la identitat del sol·licitant, la informació a la qual la persona vol tenir accés, la forma o format en la que prefereix tenir-lo, tot i que després l'administració pot donar aquesta informació en un altre format, sempre quan em motivi perquè hi ha aquest canvi. I després també cal que hi hagi una adreça de contacte, preferentment electrònica, però, com diu la normativa de procediment administratiu, si la persona vol fer la comunicació, si és una persona física i vol fer les comunicacions en paper, en presencial, ho pot fer. D'aquests requisits de la sol·licitud, el tema de la identitat, la identificació, com hem comentat, si és una persona física caldria que constés el nom i cognoms, raó social si és una persona jurídica i també si hi ha representació el nom i cognoms d'aquest representant. Així doncs, les sol·licituds anònimes no compleixen aquests requisits i no s'accepten com a inici del procediment de sol·licituds d'informació. L'acreditació d'aquesta identitat al canal presencial seria la presentació del DNI o document equivalent i en el cas del canal telemàtic seria suficient amb mecanismes d'identificació basats en un registre ordinari d'usuaris, és a dir, amb un nivell de seguretat baix, d'acord amb l'esquema nacional de seguretat. Tot això, la doctrina de la GAIP ens diu, per exemple, que els correus electrònics no compleixen tots aquests requisits i aleshores no seria un dels mitjans vàlids per presentar una sol·licitud i que comencés tot el procediment que preveu la normativa de transparència. Quins no són requisits indispensables que ha de tenir la sol·licitud? Pues, com hem comentat, el format sí que ens demana que hi consti, però si l'administració considera que el que ha demanat la persona sol·licitant no tenim aquesta informació en aquest format, es pot canviar, sempre motivant. Tampoc cal que hi hagi una identificació de la norma, és a dir, la persona no cal que digui que presenta la sol·licitud d'acord amb la normativa de transparència, sinó que cal fer la sol·licitud sempre i quan demani informació pública, com ha comentat l'Oliver. I finalment, també hem comentat que no cal motivació, és a dir, a les sol·licituds no cal que la persona justifiqui per què vol la informació o per què està interessada en obtenir-la. Tot i això, com ja hem comentat, si la persona fa constar aquest motiu en la seva sol·licitud, sí, a l'hora de resoldre, l'administració ha de tenir-la en compte i fer la ponderació en el cas que calgui.
Les sol·licituds, com hem comentat, es poden presentar per qualsevol mitjà que permeti tenir constància de tots aquests requisits, així que s'aplica en aquest cas el principi d'antiformalisme, és a dir, no cal que es presentin en un formulari específic ni en un canal específic, sempre i quan les sol·licituds tinguin aquests requisits. En el cas de la Generalitat sí que hi ha un formulari electrònic per poder presentar les SAIFs, però si es presenta amb un altre formulari, a la petició genèrica, en presència d'una sol·licitud, també s'accepten. També la normativa ens diu que no cal que hi hagi una única sol·licitud d'informació pública, sinó que si aquesta sol·licitud d'informació està dintre d'un altre escrit on hi ha altres peticions o fins i tot dintre d'un recurs, les unitats d'informació han d'agafar aquesta petició d'informació pública i han de tramitar-la d'acord amb la normativa, amb el procediment de la llei de transparència, tot i que la resta de peticions o consultes que es facin es tramitin d'acord amb el procediment establert de penal calç. Després, com hem dit, canals de presentació presencial per qualsevol dels llocs o establerts per la normativa de procediment administratiu i també per internet, com hem dit, pel formulari de sol·licituds d'informació pública, però si no per qualsevol mitjà que estableixi per reglament, sempre i quan hi hagi identificació, es passi per registre, estigui signada, etc. Això pel que fa a la sol·licitud. Resum ràpid. Seguim a les comunicacions i altres tràmits. La primera que ens trobem, la comunicació de recepció. Com sabeu, quan arriba una sol·licitud d'informació pública hi ha l'obligació del termini de 10 dies hàbils posteriors a l'entrada de la sol·licitud al registre d'enviar una comunicació a la persona sol·licitant on li comentem, on li diem quin dia ha entrat en el registre electrònic de l'administració, la unitat i la persona que ha de fer la tramitació, l'òrgan que és el competent per resoldre, la data màxima per resoldre i també els efectes que pugui produir el silenci en cas que des de l'administració no es contesti i també els recursos que pot tenir en relació amb aquest silenci. Com hem dit, són 10 dies hàbils, tot i que hi ha una excepció que és si des de les unitats d'informació es resol aquella sol·licitud dintre d'aquest termini, doncs no cal fer aquesta notificació, aquesta comunicació. Ja li enviem directament la resolució de la sol·licitud. Pel que fa al termini, també després ho comentarem, hi ha pròrroga, es pot demanar una pròrroga i en aquest cas també cal comunicar-la a l'interessat. Un altre dels tràmits o comunicacions que es poden donar dintre de la tramitació de les sol·licituds d'informació és el requeriment d'esmena. En el requeriment d'esmena pot haver una manca de requisits formals o una manca de concreció, és a dir, que la persona no concreti suficientment la informació a la qual vol tenir, a la que vol tenir accés. En aquest cas, tenim aquí un petit esquema. Si són la manca de requisits formals, per exemple, la identificació, com hem comentat, se li hauria de demanar a la persona sol·licitant que es manés aquesta informació, tindria 10 dies hàbils per fer-lo, però en aquest cas no hi ha suspensió de termini. En canvi, si manca la concreció, és a dir, si no sabem realment a quina informació vol tenir accés, en aquest cas també li faríem un requeriment, tindria 10 dies hàbils, però en aquest cas sí que suspèn el termini per resoldre, més que res perquè tampoc des de les unitats d'informació no sabem quina informació vol, no podem buscar-la. Què passa si la persona si esmena la seva sol·licitud? Cap problema, seguim amb el procediment. Que no esmena la sol·licitud en aquest termini que li hem donat, doncs en principi es considera que desisteix del procediment i caldria fer una resolució d'arxiu d'aquesta sol·licitud. Expliquem una miqueta, això, més que res la GAIP el que considera el concepte d'imprecisió, és a dir, que no hi ha una descripció de la informació, és a dir, que la descripció de la informació que fa la persona és vaga, és a dir, no sabem ben bé, ambigua, potser també els terminis que ens demana, si no sabem de què vol, se caldria fer aquest requeriment de precisió. Com hem comentat, aquest tràmit cal fer-lo des de la unitat d'informació. La persona té 10 dies hàbils per respondre. Important,
cal fer un assessorament des de les unitats d'informació, cal prestar assistència a la persona perquè pugui entendre què li estem demanant i pugui concretar realment la informació a la qual vol tenir, a la que vol tenir accés. Aquest assessorament, la normativa ens diu que ha de constar acreditada en l'expedient. I, com hem dit, si la persona no, finalment en aquests 10 dies no es dona resposta, es considera que desisteix del procediment i s'arxiva. Tot i això, com sabeu, això no exclou que properament la persona decideixi presentar una altra sol·licitud en els mateixos termes i demanar la mateixa informació. Seguim. Què pot passar si rebem una sol·licitud d'informació pública i la nostra administració, el nostre òrgan, no disposa d'aquesta informació perquè no és competent? Aleshores, en aquest cas, caldria fer una derivació. Una derivació d'ofici que pot ser, la normativa contempla dos tipus de derivació, una derivació interna i una derivació externa. De què parlem quan diem derivació interna? Seria dintre de la mateixa administració. Això vol dir òrgans i unitats del mateix departament, una mateixa administració o entitats del sector públic que no disposin d'un registre propi, és a dir, que tot sigui el mateix registre. En aquest cas, com és una delegació interna, els terminis s'escurcen, la unitat que l'ha rebut i que no disposa de l'informació tindria 5 dies per tramitar a la unitat competent i 5 dies més per comunicar-li al sol·licitant que la seva sol·licitud que ha presentat en un determinat òrgan s'ha traslladat a l'altre. En cas que hi hagi dubtes, en el cas de la Generalitat, de quin és la unitat d'informació competent, la normativa preveu que s'enviï a la unitat competent en matèria de transparència. En aquest cas, ara mateix, és la Direcció General de Bon Govern, Innovació i Qualitat Democràtiques, que arribaria i des d'allà es decidiria, es miraria quina és la unitat competent per tramitar aquesta sol·licitud. Com hem dit, tots aquests terminis no suspèn el termini per resoldre, és a dir, encara que com estem dintre de la mateixa administració, tots aquests dies compten com a termini per resoldre. Parlem de la derivació externa, és a dir, quan rebem una sol·licitud i no disposem de l'informació de la nostra administració perquè no som competents. Aleshores, caldria derivar-la a la administració competent. En aquest cas, tindríem 15 dies hàbils per trametre-la i 5 dies més per comunicar a la persona. En aquest cas, es comunica a la persona a quina administració s'ha derivat i li donem un contacte perquè es posi, si ho necessita, amb aquesta administració a la qual li hem derivat. El termini per resoldre, en principi, comença a comptar quan arriba al registre de l'altra administració a la que hem derivat, no quan ha presentat el sol·licitant quan ha presentat la primera sol·licitud, diguéssim. I en qualsevol cas, la persona sol·licitant no ha de presentar una nova SAIP, sinó que ja es considera que ja l'ha presentat i no cal requerir-li que torni a presentar aquesta sol·licitud de nou. Un altre dels casos que ens podem trobar és les sol·licituds transversals. Això està regulat en el decret i és quan la persona demana informació que no està en una única unitat, sinó que depèn de diferents unitats. La norma general és que aquestes sol·licituds s'han de tramitar i resoldre de manera unitària, encara que estiguin afectades per diferents òrgans, i per decidir quina és la unitat d'informació que tramita i que ha de resoldre, es determina que és el departament o la unitat que gestiona l'àrea temàtica principal. Excepcionalment, si la naturalesa de la informació és molt heterogènia, sí que es podria fer més d'una resolució. Però, en principi, el que ens diu la normativa és que només es doni la informació a través d'una única resolució, més que res en benefici del ciutadà. Seguim. La comunicació als tercers afectats. En aquest cas, la normativa ens diu que quan ens demanen informació que pot afectar a terceres persones, si aquestes estan identificades o fàcilment identificables
i si les seves al·legacions poden resultar determinants en el sentit de la resolució, cal fer-los un trasllat de la sol·licitud. És a dir, hem d'enviar a aquestes terceres persones la sol·licitud que hem rebut. Fem una miqueta de repàs del que comencem, del que són els tercers, no? Qui pot ser un tercer titular de drets i interessos? Poden ser persones físiques o jurídiques, és a dir, aquestes que ens demanen informació sobre elles. També la GAIP ens diu que poden ser prestadors privats de serveis públics, també es caldria fer-li aquest trasllat de la sol·licitud, però en el cas d'altres administracions públiques, la GAIP considera que no tenen la condició de terceres persones afectades i en principi no caldria fer aquest trasllat de la sol·licitud. Pel que fa a la identificació, la normativa diu que siguin identificats, és a dir, que la persona ja ens demani noms i cognoms d'una persona o informació sobre una empresa, per exemple, i ja la tindríem identificada, i també cal que disposem d'un canal de contacte, preferentment adreça electrònica per poder fer-li les notificacions. També és veritat que aquestes notificacions es fan de manera individual, tot i això, quan aquesta notificació individual s'hagi de fer a moltes persones sigui una tasca desproporcionada en relació amb els recursos humans i materials de què es disposa l'administració, en principi, també es podria canviar aquesta notificació individual per una notificació en general a representants de col·lectius, sectors o àmbits afectats per la sol·licitud. La normativa també ens diu que en principi aquesta comunicació que hem d'enviar als tercers afectats hem d'enviar-la sense la identificació de la persona sol·licitant. És a dir, nosaltres informem aquests tercers que hem rebut la sol·licitud, que hi ha una persona que ha demanat aquesta informació sobre ells i que poden fer al·legacions. Tot i això, si l'administració considera que perquè aquestes persones afectades puguin fer les seves al·legacions i tinguin més informació, es considera que és important que sàpiguen quina és la persona que ha presentat la sol·licitud, es pot enviar la seva identificació, però cal fer una consulta, és a dir, cal consultar la persona sol·licitat prèviament, enviar-li la comunicació als tercers, de si està d'acord amb que es lliuri la seva identitat. Això la normativa ens diu que li hem de donar un termini que no pot ser inferior a 5 dies hàbils, tot i que aquest termini no suspèn el termini per resoldre, i la persona que ha presentat la sol·licitud es pot oposar a que nosaltres com a administració donem la seva identitat, tot i que aquesta oposició no vincula a l'administració pública. Podem decidir que pel cas concret es dona la informació de la identificació de la persona sempre i quan cal fer una ponderació i cal una motivació i informar la persona sol·licitant que la seva identitat serà lliurada a aquests tercers. Com hem comentat, la normativa ens diu que s'ha de fer aquest trasllat sempre que les al·legacions siguin determinats en el sentit de la resolució, és a dir, que per poder resoldre nosaltres necessitem més informació sobre si es pot donar accés a aquesta informació que ens han demanat i que afecta a les terceres persones. La GAIP en diverses reclamacions ens diu que les al·legacions són determinants si aporten dades noves o argumentacions noves, però, per exemple, no serien determinants, és a dir, i aleshores no caldria en principi fer aquesta comunicació a tercers, quan ens demanen, per exemple, informació que ha de ser, que es forma part de la publicitat activa. Si ens demanen informació que ja està publicada, no cal fer aquesta derivació a tercers perquè ja està publicada, li podem donar accés. També, per exemple, si el que ens estan demanant són dades personals sensibles o especialment protegides. En aquest cas, la desestimació, la normativa ja ens diu que hem de desestimar la sol·licitud, no cal fer aquesta comunicació perquè ja li denegarem l'accés a la persona. I també la GAIP, en una altra de les seves resolucions, ens diu que, per exemple, quan la resolució que fem des de l'administració es fonamenta únicament en l'aplicació de l'ordenament jurídic o
de drets i interessos que estan en joc sense que puguin tenir una afectació a les circumstàncies personals, en aquest cas es consideraria que tampoc són determinats en el sentit de la resolució i tampoc caldria fer aquesta comunicació als tercers afectats. Doncs ja hi hem comentat. Després, el tràmit d'al·legacions, comencem, són 10 dies hàbils. En aquest cas sí que suspèn el termini per resoldre, és a dir, fins que la persona no ens doni la seva resposta o passat aquests dies, això suspèn el termini per resoldre. I en tot cas, com hem dit, aquestes al·legacions, aquesta oposició no vinculen a la decisió de l'administració, és a dir, encara que hi hagi oposició a tercers, es pot decidir estimar la sol·licitud, tot i que cal motivació a la resolució. Aquesta resolució es fa per escrit com sempre, motivada, i en principi cal notificar-la tant a la persona sol·licitant com als tercers afectats que hagin comparegut en l'expedient, és a dir, que ens hagin enviat les seves al·legacions. Pel que fa a la doctrina de GIP, en aquest cas també ens diu, no?, que la manca de trasllat a tercers, en principi, no pot impedir l'accés a dades que són públiques, com hem comentat abans. En aquest cas, una de la resolució 51/2016 eren dades merament identificatives de servidors públics, no s'havia fet el trasllat, però la GAIP va considerar que són dades que sí que es poden donar i que sí que estava ben feta la resolució. I, en tot cas, si aquesta comunicació de tercers no es fa, poden comportar la nul·litat de la resolució i també responsabilitats. Passem a l'acumulació de SAIRs, d'acumulació d'expedients. En principi, la normativa, el decret, ens diu que les unitats d'informació, tant d'ofici com a instància de part, és a dir, dels interessats, poden tramitar conjuntament diferents expedients que han arribat, sempre i quan tinguin uns requisits, és que l'òrgan per resoldre sigui el mateix, que més o menys ens demani la mateixa informació, és a dir, que tingui identitat substancial o íntima connexió, i que tots els expedients, totes les sol·licituds que hem rebut, estiguin encara en termini. L'inici del termini per resoldre començaria quan ha entrat la primera sol·licitud, és a dir, la més temprana que hagi entrat és quan comença el termini, i aquest acord d'acumulació s'ha de notificar a les persones sol·licitants, a les parts interessades, i en principi no és recurrible. És a dir, si l'administració d'ofici considera que diversos expedients s'han de resoldre de manera acumulada, les persones interessades no podrien recórrer aquest acord. Tot i això, important adoptar mesures de protecció de dades en el tema de les notificacions. Ja hem passat el tema als tràmits i ara passem a la tercera part, que era a les resolucions i el silenci administratiu. Les competències per resoldre, depèn de l'administració que estiguem parlant, en el cas de l'administració de la Generalitat serien òrgans superiors jeràrquics dels serveis que tenen aquesta informació. Ens determina que el rang mínim ha de ser de subdirecció general o assimilat, però a excepció dels centres educatius públics, que en aquests casos resol la persona que està de la direcció del centre, és a dir, el director o directora del centre. En el cas de l'administració local, la competència per resoldre seria dels òrgans que determinin les normes organitzatives pròpies i, en tot cas, de l'alcalde, l'alcaldessa o presidenta, i altres administracions públics, la competència per resoldre seria del òrgan de direcció de govern. Com sabeu, el termini per resoldre és un mes i sempre es pot prorrogar, en principi, per la meitat d'aquest termini, que serien 15 dies naturals, sempre i quan ho justifiquin el volum i la complexitat de la informació. Aquesta pròrroga s'ha de comunicar a les persones interessades, a la persona interessada, i es pot fer sempre i quan no hagi transcorregut aquest mes per resoldre, és a dir, si li comuniquem en pròrroga després d'aquest mes, estem fora de termini i seria silenci. Contingut de les resolucions, el que ens diu la llei de transparència i el decret, en principi per escrit, notificar als tercers, sempre cal que hi hagi un preu de recurs,
un síndic i que aquestes resolucions posen fi a la via administrativa i als recursos i òrgans davant dels quals es pot posar, interposar aquests recursos. En el cas que hi hagi tema de titularitat de drets de propietat intel·lectual, caldria fer constar també el nom i cognoms de la persona que té, aquests drets. També caldria anar afegint, no?, si en el cas que li donem d'un format diferent, caldria informar d'aquest format alternatiu i la motivació perquè li canviem. Caldria fer un advertiment a les resolucions que informin de l'obligació de detectar tota la informació que li hem donat d'acord amb la normativa de protecció de dades. En el cas que hi hagim denegat l'accés a una part de la sol·licitud o tota perquè apliqui uns límits, també si aquests límits tenen un moment en el temps que deixin d'estar afectats, és a dir, que deixin de tenir efecte, també caldria informar a la persona sol·licitada la resolució i, finalment, totes les condicions de reutilització de la informació que li hem enviat. Pel que fa a les resolucions, doncs, com ja sabeu, la norma general ens diu que les sol·licituds d'informació pública s'han d'estimar, a excepció que apliqui algun dels límits o a alguna de les causes d'inadmissió. En tots els casos, per exemple, de les inadmissions, caldria motivar-les, en tots els casos. Temes de tasca complexa, com hem comentat abans, cal una declaració de recursos humans i materials necessaris per lliurar aquesta informació i la ponderació amb aquells disponibles, és a dir, per poder motivar-la ben fet, diguéssim, caldria fer aquesta declaració. No només no serviria l'al·legació genèrica de que és un volum molt important d'informació, que no es pot lliurar la informació, i en la inadmissió, diguéssim, per informació que ens demanen, que està en fase d'elaboració i que sigui part de la publicitat activa, la normativa també ens diu que es pot motivar únicament indicant l'òrgan responsable de la publicació, el lloc on es publicarà i més o menys la data estimada, que ja ens diu que ha de ser els 3 mesos, però sí es pot indicar una miqueta més ajustada. A les resolucions d'arxiu, com hem comentat, quan la persona no atén el requeriment, les estimatòries, que serien la norma general, motivades únicament quan hi ha oposició a tercers o quan hi ha un canvi de format. Les estimatòries parcials, no es caldria la motivació de per què s'ha aplicat el límit o la inadmissió, i les estimatòries també cal motivar-les, a excepció de que la indicació o no de les dades pugui comportar incórrer en alguna de les limitacions, és a dir, que li donem més informació limitada per l'accés amb la motivació i en aquest cas no caldria motivar-les o caldria fer un resum de la motivació. La normativa també ens diu que hi ha un procediment simplificat que en el cas de resolucions que ens demanin informació que li donarem directament, les estimem totes, tota la informació, que quan no hi hagi oposició a tercers, és a dir, no ens demanin dades sobre tercers o encara que ens ho demanin, hem fet aquesta comunicació i no hi ha hagut oposició, en aquest cas la resolució es podria substituir per una comunicació. És a dir, no caldria fer una notificació formal, sinó amb aquesta comunicació en la que li estimem la sol·licitud i li donem accés ja a la informació que ens ha demanat, bé enviar-li la informació o donar-li l'enllaç on pot trobar-la. Tot això, tota la resolució, podríem substituir-la per aquesta comunicació. El decret també ens diu que si rebem una sol·licitud que és idèntica o molt similar a una sol·licitud que ja hem estimat anteriorment, també podríem tramitar-la amb aquest procediment simplificat i donar-li informació amb aquesta comunicació. Important dir que aquesta comunicació substitutiva també posa fi a la via administrativa i per això també cal incloure tot el tema que és les reclamacions i recursos que acaben contra aquesta resolució. I també la normativa ens diu que la unitat d'informació cal que faci aquest assessorament a la persona sol·licitant per indicar-li on pot accedir. Si li hem enviat un enllaç, doncs que sigui
bastant fàcil trobar la informació o oferir-li l'assessorament perquè trobi la informació. També la normativa, amb tot el tema de les resolucions, hi ha un deure de publicar. En el cas de la Generalitat tenim un cercador on es publiquen totes les resolucions que s'han tramitat i estan resoltes. També la normativa ens diu que hem d'anonimitzar dades, és a dir, es dona còpia de la resolució sempre quan no tingui dades personals. I hi ha una cosa especial que ens diu que en el cas que hi hagi l'aplicació d'un límit i aquest es fonamenti, el límit estigui motivat en un informe, aquest informe també caldria publicar-ho, és a dir, juntament amb la resolució d'inadmissió, de desestimació, caldria publicar aquest informe. Tot i això, si en l'informe hi ha informació sobre el límit, sobre les dades que estan limitades a l'accés, en aquest cas no caldria publicar tot l'informe, sinó només un resum o extracte. Com sabeu, el silenci és estimatori, en el cas de la llei catalana. Tot i això, si hi ha una norma amb rang de llei que expressament tingui un efecte desestimatori, també s'aplicaria i sempre i quan no es demani informació que estigui limitada al dret d'accés. En aquest cas, el silenci no seria estimatori, sinó seria denegatori. I en principi, si una persona per el silenci té accés a o pot demanar accés a una informació que estigui limitada, en aquest cas l'òrgan competent hauria d'incoar d'ofici un procediment de revisió per tal de declarar la nul·litat d'aquest acte. És a dir, no li podem donar la informació a una persona per silenci administratiu que estigui limitada pel dret d'accés. Pel que fa a l'accés a la informació, com hem comentat, li podem donar a la persona directament amb la resolució la comunicació substitutòria, però la normativa ens diu que tenim 30 dies hàbils per lliurar aquesta informació. També hi ha un accés demorat d'aquests 30 dies hàbils, que serien els casos en què hem fet aquesta comunicació d'accés, hi ha hagut oposició i aleshores en aquests casos hauríem d'esperar el termini que per formalitzar aquest recurs contenciós administratiu. Si no s'ha interposat aquest recurs, es podria lliurar la informació i també en els casos en què s'ha interposat i se suspengui la resolució estimatòria o s'hagin demanat mesures cautelars. I per anar finalitzant, com hem comentat, canvis de format, caldria motivar-los. La llei ens marca els supòsits en què podríem fer aquest canvi de format. Si l'administració li lliura la informació en una alternativa més econòmica, perquè per fer el canvi de format significa que hem d'incorrer en temes econòmics, és a dir, de despesa. Si aquesta informació ja ha estat difosa o publicada en un altre format, li donaríem l'accés directe a aquesta informació publicada. Si raonablement es considera que s'ha d'enviar en un altre format, si hi ha risc o pèrdua del suport, és a dir, que per fer canvi de format es quedaríem sense la informació, si tècnicament no és possible fer aquesta còpia i també temes de propietat intel·lectual. Tots aquests supòsits es podria enviar la informació en un format diferent, però caldria motivar-ho raonadament en la resolució. En principi tota la informació és gratuïta, es dona lliure accés, a no ser que calgui fer unes còpies o casos en això que comporti una despesa econòmica, que en aquests casos sí que es podria demanar una contraprestació, que mai potser aquesta contraprestació ha de ser més ampliar que el tràmit que estem fent i cal informar la persona sol·licitant la resolució i dir-li que l'accés tindrà contraprestació econòmica. I finalment, ja per acabar, el règim d'impugnacions. Com sabeu, hi ha tres tipus de recursos que les persones sol·licitants poden presentar. El potestatiu de reposició davant l'òrgan que ha dictat la resolució amb el termini d'un mes,
En cas de silenci, aquest termini no seria, seria en qualsevol moment, es podria presentar en qualsevol moment i l'administració tenim un mes per dictar aquesta resolució. El següent seria la reclamació davant la GAIP. És una reclamació gratuïta, és la més utilitzada pels sol·licitants. També es pot presentar en el termini d'un mes a partir de l'endemà de la notificació de resolució. En cas de silenci, aquest termini no aplicaria. I la GAIP té 2 mesos per dictar resolució, tot i que també es pot ampliar. I finalment, el recurs contenciós administratiu, que les persones ho poden presentar, en aquest cas no seria gratuït perquè caldrien advocats, etc. I en aquest cas serien un termini de 2 mesos a partir de la resolució. I amb això acabem aquesta presentació ràpida de tots els tràmits que apliquen a les resolucions d'informació pública. Molt bé, doncs moltes gràcies, Sara, per la completesa i brevetat alhora de la teva exposició, de tots aquests aspectes, que són molts, no?, de procediment i que segur que a la pràctica doncs, encara es complica més i teniu tots experiències que compartir. I per això la segona part de la sessió doncs, serà això, precisament una taula, com sabeu, amb 4 ponents, en els quals doncs, ens compartiran les seves experiències, punts delicats i ho comentarem i ho debatrem. Fem un petit descans, si pot ser de 5 minuts, més que 10, per anar al servei i beure una mica d'aigua només. Gràcies. Fins ara. I tot seguit passo a presentar els ponents d'aquesta taula rodona, persones expertes en la tramitació, gestió, resolució de sol·licituds d'accés, cadascun en el seu àmbit. I començo per la persona que tinc aquí a la meva dreta, que és la Rosa Oliveres, que ocupa el lloc de responsable d'innovació, privacitat i transparència al Departament de la Presidència de l'Administració de la Generalitat. La Rosa és llicenciada en Periodisme i té un màster en Administració i Govern Electrònic. A més, compta amb més de 18 anys d'experiència a l'Administració de la Generalitat i actualment, com deia, doncs, presta serveis a la unitat d'informació de Presidència. Doncs moltes gràcies, bon dia a tothom. En primer lloc, agrair doncs, a l'equip de la Subdirecció General de Transparència i Grups d'Interès que ens hagi convidat a la unitat d'informació del Departament de la Presidència a ser avui aquí i explicar la tasca que fem. Doncs, quan l'equip de l'Oliver i la Sara ens van dir per què no veniu a explicar el que feu, i sabíem que parlaríem molt en profunditat del procediment de tramitació de les SAIPs, va ser un repte perquè sabíem que us tenim aquí a davant a tot de gent experts en la tramitació de SAIPs. Per tant, vam pensar de què podem parlar que tingui doncs, cert interès, que sigui rellevant i que sigui innovador. I en aquest sentit, en la meva presentació intentaré centrar-me en parlar del paper de les unitats d'informació, perquè la tramitació de les SAIPs no es fa sola. Com sabeu, hi ha molts agents que hi entren en joc i m'agradaria posar en valor la tasca de les unitats d'informació i ho faré parlant d'alguns dels tràmits procedimentals més destacats. En el benentès que es tracta d'una jornada formativa, intentaré doncs, combinar el repàs d'elements procedimentals doncs, amb qüestions més pràctiques, si bé ells han explicat amb molta profunditat tota la normativa, no?, del marc legal que tenim. Val. En primer lloc, us parlaré de qui som, a la unitat d'informació del Departament de la Transparència, de la Presidència. Aquesta unitat d'informació està formada per 3 persones, la cap de la unitat d'informació, que és la Gemma Sala, la subdirectora general d'Organització, Informació i Difusió. També tenim doncs, una tècnica especialitzada en transparència, que és la Carla Muñoz, que porta el dia a dia de les SAIPs amb molta profunditat. I l'equip es completa amb mi mateixa, que exerceixo doncs, de persona que supervisa i orienta en la tramitació i resolució d'aquestes SAIPs. Si parlem de quines són les funcions d'una unitat d'informació i les que duem a terme, parlarem de paraules com coordinació, comunicació, suport i assessorament. I crec que val la pena que ens fixem en aquests termes i ho analitzem en profunditat, perquè les unitats d'informació treballem cap endins de la nostra organització, però també cap enfora, cap al ciutadà. Per tant, ens cal tenir un coneixement tècnic especialitzat en la normativa de la transparència i conèixer molt bé el procediment del dret d'accés a la informació pública
perquè al final el que fem també és ajudar a les unitats que són competents per resoldre, que estan dins de l'administració, que són expertes en el seu negoci, però que potser no tenen tan interioritzat el que és la transparència. Però a més, doncs hem de fer com de pont per tal de també assessorar i comunicar aquesta informació de la forma més clara, amb la mirada posada en el ciutadà, que és qui presenta aquestes sol·licituds. No? I com estem organitzats a la Generalitat de Catalunya? Doncs bé, hi ha diversos agents implicats en la transparència i en el dret d'accés a la informació pública. Com veieu aquí, hem parlat de que hi ha una unitat transversal, que aquí doncs, l'Oliver és el subdirector de transparència i grups d'interès, i aquesta unitat la tenim doncs, emmarcada dins de la Secretaria d'Administració Pública i Funció Pública, on està adscrita la Direcció General de Bon Govern. I el que ens ajuda a fer a totes les unitats d'informació doncs, és tenir clars els criteris corporatius a l'hora d'aplicar aquesta norma en el nostre dia a dia. No? Així mateix, cada departament, com ens estructurem, doncs, compta en el seu organigrama amb unitats que són les que disposen de la informació, que són, com us deia, expertes en el seu àmbit de negoci, que són les competents per resoldre i que no tenen potser la mirada especialitzada en la transparència. I aleshores és quan hi entrem en joc les unitats d'informació departamentals. Som aquest òrgan de tramitació i d'assessorament des del punt de vista intern i extern. Us he portat aquí algunes dades, si bé l'Oliver al principi ha fet una mica de pinzellada de quin és el volum a la Generalitat pel que fa al dret d'accés a la informació pública. Aquestes són dades del 2023 i veieu que vam tenir el curiós honor de ser el departament que més SAIPs va haver de resoldre de tota la Generalitat. Per aquí, per concretar, us poso més en detall desglossades les dades pròpiament del Departament de la Presidència. Com podeu veure, la gran estrella, la gran unitat competent a l'hora de rebre i tramitar les SAIPs és aquesta Secretaria d'Administració i Funció Pública. L'àmbit dels recursos humans és un dels temes estrella a l'hora de rebre sol·licituds d'accés a la informació pública. Després també tenim aquí la Secretaria de Relacions amb el món local i Aran. I després també doncs, penseu que nosaltres estem organitzats de manera que som unitat d'informació departamental, però dintre del sector públic vinculat al departament doncs, hi ha algunes entitats molt grans, com per exemple el Consell Català de l'Esport, que tenen unitat d'informació pròpia i aquí podeu veure que també van rebre bastantes SAIPs l'any passat. En alguns casos, en el que és el món del sector públic vinculat al departament, depenent també del volum que té aquella entitat, actuem nosaltres directament com a unitat d'informació departamental i en altres casos doncs, tenen prou recursos i autonomia no? doncs, per dur a terme i exercir com a unitat d'informació ells mateixos. En aquest sentit, us he posat aquí també una mica més en detall totes aquestes SAIPs que vam rebre en quant a tramitació, quines afectacions o quins tràmits vam haver de dur a terme. Us he volgut aquí destacar una qüestió molt important que són les derivacions internes i externes. En el nostre cas, l'any passat, vam haver de derivar 316 expedients, ja sigui administració del món local o administració general de l'Estat, altres administracions, per tant, però també hi ha una tasca molt gran que vam haver de dur a terme a l'hora de derivar internament aquestes SAIPs que ens van arribar a nosaltres com a Departament de la Presidència, que en el seu àmbit de competencial té doncs, la Direcció General de Bon Govern, que és l'àmbit de la transparència, i aleshores, en molts casos, ens arriben a nosaltres peticions que realment no són per al departament, sinó que tenen un altre destinatari. Aleshores, la tasca de derivació és molt present en el nostre dia a dia, com podeu veure aquí. Si bé l'Oliver i la Sara ens han fet una presentació molt extensa sobre tota la normativa i tots els procediments, no voldré ara extendre'm quin és el procediment de tramitació d'una SAIP, però sí que he volgut aquí explicar-vos una mica el cicle de vida d'una SAIP fins que resol, des que ens entra en el registre. Com sabeu, el ciutadà té dret a fer-ho, doncs, si és un ciutadà de veu, de forma presencial o bé tenim el canal electrònic amb un tràmit específic habilitat. I què fem com a unitat d'informació quan ens arriben una SAIP?
Doncs el primer que hem de fer és analitzar aquesta SAIP i determinar-ne la competència. I aquí és on entrem doncs, en el tràmit que us explicava anteriorment de les derivacions. En molts casos doncs, ens trobem que no és per nosaltres i ja tenim una primera tasca com a unitat d'informació que té una doble vessant interna i externa, analitzar internament dins de la casa això és per nosaltres o en quin àmbit de l'administració es podria trobar i fer aquesta derivació tenint en compte el punt de vista del ciutadà que necessita resoldre el més aviat possible la seva informació, no? La sol·licitud d'informació que ha presentat. En el cas que la SAIP sí que sigui competència departamental, les unitats d'informació han de continuar la seva tasca amb una anàlisi més en profunditat. Aquesta anàlisi doncs, implica determinar si hi pot haver persones afectades per aquella sol·licitud. Per tant, ens hem de plantejar si és convenient obrir un tràmit d'audiència. Així mateix doncs, ens podem trobar que, com ja s'ha explicat, es pugui donar el cas que sigui una sol·licitud que no només sigui el Departament de la Presidència qui disposa de la informació, sinó que hi hagin diferents departaments o unitats que comptin amb aquesta informació i, per tant, hem de determinar, hem de fer aquesta anàlisi de la transversalitat. Això recau en la unitat d'informació, no és la unitat que ha de resoldre qui en fa la gestió de la transversalitat, sinó que nosaltres som els que ens posem en contacte amb les unitats d'informació i fem aquesta gestió de la transversalitat. Així mateix, un altre cas que és molt important és en funció del que se'ns demana i el que connectem amb la unitat, determinar si pot haver algun límit dels establerts a la normativa a aplicar i, per tant, fent una anàlisi més en profunditat de com aquest límit entra en contraposició amb la sol·licitud que ha fet el ciutadà i, per tant, ajudar la unitat a motivar-lo de forma ben fonamentada. I bé, si tot això arriba a bon port, dins d'aquests terminis tan ajustats que tenim, la unitat d'informació és la que vetlla i impulsa per tal que es respectin els terminis de resolució de les SAIPs i, per tant, tenim una tasca interna també en la vessant de coordinació dins de la casa. I bueno, ja sabeu que podem comptar doncs, amb una resolució de tipus ordinària o bé seguir pel procediment simplificat. En això també som nosaltres, comunitat d'informació, les que assessorem a les unitats competents per resoldre de quina és la forma més adequada en cada cas, en funció doncs, de les diferents implicacions que té la norma. I també doncs, vetllem perquè en el cas que s'estimi una sol·licitud però degut a la seva complexitat o el gran volum d'informació que s'ha de lliurar no es pugui annexar la pròpia informació en la resolució sinó que ens emparem en aquest supòsit del lliurament a 30 dies hàbils. Nosaltres som la unitat que sempre tenint en compte el ciutadà que necessita aquesta informació vetllem perquè es respecti aquest termini i s'escurci el màxim possible. Si pot ser que lliurem el dia 25 i no el 30, no? Aquest seria una miqueta, per tant, els elements que, en els quals entrem a les unitats d'informació en quant al procediment del cicle vida d'una SAIP. Per tant, fem aquesta tasca d'assessorament intern, assessorament al ciutadà i també som el punt de contacte amb la GAIP. Quan hi ha reclamacions, la unitat d'informació és la que és la que vetlla per tal de, doncs, que la reclamació doncs, es pugui contextualitzar al màxim com es va fonamentar aquella resolució i si hi ha un procés de mediació també assessorem a les unitats, no?, per tal d'arribar a bon port. En aquest sentit, amb aquesta visió general de quin és el procediment i entrant més en els supòsits que analitzem com una unitat quan ens arriba una SAIP, us he posat aquí tres supòsits, no? Per parlar més en profunditat de la derivació. Perquè en un primer moment ens arriba una SAIP, es pot donar el cas que és el supòsit número 1, que sigui competència departamental i en aquest sentit és àmbit presidència i la gestionem i tramitem doncs, com a tal. Però després ens trobem en el supòsit que aquella informació no sigui competència del nostre departament
I a més podria fins i tot donar-se el cas que no sigui ni competència de la nostra administració. Semblaria que el tràmit de derivació no té molta complicació, és un tràmit que pot semblar senzill, però jo crec que val la pena que ens hi focalitzem perquè de nou ens permet analitzar la tasca de la unitat d'informació des de la doble vessant de què us parlava al principi, no? Interna i externa. En aquesta vessant interna i externa, l'administració, nosaltres som els coneixedores de l'administració en un sentit ampli i també de les necessitats del ciutadà. En aquesta unitat d'informació, en aquest tràmit de derivació, hem de tenir molt clar paraules que ja han sortit al principi, com són coordinació, suport, comunicació, d'una forma diligent i ràpida, però també tenint en compte doncs el ciutadà d'una manera facilitadora i clara. I per tant som aquest nucli que enllaça l'interior i l'exterior també en el tràmit de derivació. Analitzant ja l'últim dels tràmits que volia explicar-vos, quan parlem de l'audiència de tercers, aquí la unitat d'informació també juga un paper essencial cap endins i cap enfora. Pensem que la normativa de transparència és molt garantista amb els drets de les persones. En el cas que hi hagi una situació en la qual doncs, pensem que valgui la pena fer un tràmit d'audiència, aconsellem a les unitats, però també acompanyem en els tercers, perquè hem de pensar sovint que una sol·licitud d'accés a la informació pública que se li obre un tràmit a un tercer, li falta context, li falta també, ens podem trobar en situacions de bretxa digital, de no saber presentar un tràmit d'al·legacions, no saber quins límits poden al·legar. Per tant, fem una tasca important d'assessorament i alhora tornem a fer una tasca cap endins a l'hora d'ajudar les unitats a valorar aquestes al·legacions eventuals que es puguin presentar per doncs, fer aquest test del dany, la ponderació entre els drets, no?, que estan en joc en una SAIP. Per tant, de nou, aquesta tasca interna i externa. I bé, per tancar, simplement volia, amb tot el que us he explicat, el que volia era posar en valor aquesta tasca que fem les unitats d'informació, que a vegades quedem una mica com amagades, no?, entre la unitat que té la competència per resoldre i el propi ciutadà. I penso que és important que es posi doncs, en valor perquè fem una tasca de connexió molt, doncs, entre la informació interna i el món extern, perquè som, a mi m'agrada parlar d'una mena de servei d'oficina de premsa però paral·lel, obertes de la ciutadania, que ha de ser capaç de conèixer l'administració de forma estricta i doncs, amb aquesta complexitat d'entendre el procediment, però alhora traduir allò que tenim, posar en context i doncs, fer una comunicació clara per al ciutadà. I per tant crec que les unitats d'informació en els darrers 10 anys, des que enguany celebrem doncs, aquests 10 anys de la Llei Catalana de Transparència, han contribuït moltíssim a la tasca de promoure el canvi de paradigma en l'administració pública cap a una administració més oberta per al ciutadà, moderna, i que doncs, fent entendre dintre de l'administració també que el nostre deure és doncs, potenciar el govern obert i ajudar al retiment de comptes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Rosa, per la teva intervenció. I tot seguit donem la paraula a en Joan Martínez, aquí a la meva esquerra, que és el cap de Relacions Institucionals de l'Agència Catalana de l'Aigua, de la Generalitat. Ell és periodista, ha estat director de diversos mitjans de comunicació i cap de comunicació de diferents ajuntaments. Ha treballat també com a assessor a la delegació del Govern de Tarragona i al Departament de Presidència. Endavant, Joan. Bon dia. Moltíssimes gràcies a la Direcció General per convidar l'Agència Catalana de l'Aigua per poder explicar una mica com tractem, què tractem, quins són els problemes amb els quals ens trobem i algunes coses en les quals hem tingut algun conflicte que també ens va bé per si us serveix com a exemples de com hem tractat alguna de les informacions. No? Com sabeu, la sequera, la qual encara estem i en la que vam estar en situacions d'excepcionalitat i d'emergència durant l'any passat, doncs, va tensar
en excés, va tensar en excés tot el que era les sol·licituds d'informació. Nosaltres des del departament, des de l'àrea del Departament de Relacions Institucionals, donem resposta a totes les peticions que ens fan de sol·licituds d'informació, transparències, informes ambientals i també una part de lo que seria les consultes, queixes i suggeriments, que evidentment només aquesta part l'any passat va pujar a més de 3.500 peticions d'informació, moltes d'elles vinculades evidentment amb el tema de la sequera, no? El tema de la sequera, el que ens ha posat de manifest és un dels problemes que suposo que tenim tots plegats, que és el tema de la manca de personal, la manca de recursos tècnics, no? És a dir, ens és molt complicat donar sortida, resposta amb els terminis complerts a totes les peticions, totes les que ens arribaven a l'Agència Catalana de l'Aigua, tenint en compte el volum exponencial i el creixement exponencial que havíem tingut durant un període que estava comprès entre 5-6 mesos. No era tot l'any. Entre 5-6 mesos, nosaltres compteu que l'any 2022 responíem, per exemple, de preguntes parlamentàries, una trentena o una quarantena vinculades a temes aigua. En aquests 6 mesos van passar de 250 preguntes parlamentàries. Vam incrementar més d'un 50% les peticions de transparència i d'informes ambientals, amb les mateixes persones i amb els mateixos recursos, amb la qual cosa això ens ha provocat bàsicament un problema de resposta en tempos. Allò, hem tingut algunes resolucions de la GAIP que eren per no complir els terminis, perquè ens era pràcticament impossible complir els terminis tal com estaven venint l'avalanxa d'informació, no? Tot i això, és cert que algunes de les reclamacions que ens feia la GAIP per incompliments de terminis venien pràcticament en paral·lel a quan nosaltres donàvem la informació, és a dir, 2-3 setmanes després, o sigui que no era una exageració, però sí que és cert que ens ha costat molt poder acomplir amb els terminis durant aquest temps. Tot i així, hem tingut només 4 reclamacions de la GAIP, o sigui que tampoc és, ha estat exagerat. Però sí que és cert que aquesta inquietud per poder donar el compliment a lo que seria el termini de compliment i de resolució que s'ha de fer qualsevol sol·licitat d'informació, doncs ens ha costat molt, no? Aquest era el primer tema que volia posar, no? L'increment exponencial i sobretot el que ens passa, suposo que a molts de vosaltres també, en el tema administració, en el tema de la manca de recursos i manca de recursos tècnics, no? I això ho vam plasmar un any abans quan es va venir una petició, que és un dels exemples que es volia posar, que era d'un periodista que ens demanava saber tots els expedients sancionadors que havien posat a totes les empreses dels polígons petroquímics de Tarragona des de l'any 2000 a l'any 2024. Que dius, això és l'ACA, no és Google. Clar, nosaltres el primer que vam fer era de dir, clar, això és una tasca complexa d'elaboració, perquè no ens demanava, a més vam parlar amb ell, no ens demanava la resolució de l'expedient. És a dir, tu pots tenir 100 expedients i només la part resolutiva li pots donar i això és molt senzill. No, ens vam trobar amb un altre tema que jo crec que també és ens ho hem de fer mirar, que és la malfiança, com a mínim amb l'agència. Suposo que és amb l'administració en general, però la malfiança en l'agència. Nosaltres li dèiem, de tot l'expedient, si et donem, perquè eren 123 expedients, si de tot l'expedient et donem la resolució definitiva, ja tens una argumentació del per què s'ha donat, del per què no s'ha donat, per què s'ha aplicat, per què no s'ha aplicat, si aquesta sanció es va revocar, es va reduir, va passar de greu a lleu. No. Vull tot l'expedient. Nosaltres vam començar a l'Agència Catalana de l'Aigua a digitalitzar arxius potser 2016, 2017, 2018. Per tant, volia dir que molts dels arxius que ens demanaven estaven en caixes, en un arxiu, s'havien d'agafar un per un. Nosaltres vam anar a la GAIP, al peticionari li vam dir que era una tasca complexa d'avaluació i que, per tant, no podíem donar-la. La resolució de la GAIP era que els hi donava igual. Sí, perquè a més a més, nosaltres a la GAIP vam fer un informe dient-los què suposava des del punt de vista de personal, quantes hores del personal suposaria, quants dies de feina, quan suposaria digitalitzar tots els expedients, perquè estem parlant de 100 i pico d'expedients que tenen una mitjana de 50-60 folis, per tant estem parlant de 6.000 folis, que a més s'havien d'anonimitzar tots.
Doncs la GAIP va dir que no, que s'havia de donar tota la informació. Afortunadament sí que vam arribar a un acord amb una mediació, perquè la llei ambiental no et permet no donar la informació, però sí que et permet ampliar els terminis. I aleshores vam dir nosaltres, podem donar-te tota aquesta informació que tu vols, sempre i quan es faci en un termini raonable. Un any. Vam estar un any, més rere més, digitalitzant, amb el cost que suposa, perquè no ho fem nosaltres, ho fa una empresa externa, no van cobrar les taxes, perquè no cobrem taxes, quan la llei sí que ho permet, però considerem que no cal cobrar taxes, doncs vam estar tot un any digitalitzant amb una empresa externa, quan estava cada expedient digitalitzat, tornaven tota la digitalització a l'ACA, allà una persona es dedicava cada dia a anar anonimitzant full per full, els 6.000 fulls, allò, i cada mes li donàvem doncs, 15, 20 expedients, més o menys. No? Vam estar doncs, això, un any. Un any. Això de vegades és el que li comentava l'Oliver d'abans, no? I a la Rosa, de vegades ens fa plantejar si realment la transparència és això. No? És a dir, nosaltres no podem dir a un peticionari per què demana la informació. Té tot el dret del món a demanar-la per la casuística que vulgui. Però des del punt de vista de l'altra part de l'administració penses, home, no sé si tota aquesta informació és tan important com perquè ens estiguis paralitzant mig departament només treballant per a tu. Quan a més després aquesta informació no l'he vist enlloc. O sigui que tampoc no s'ha publicat, no ha sortit enlloc, no ha tingut cap mena de repercussió. No? És a dir, al final penses, no sé, estàs treballant perquè algú agafi una informació que després no li interessa, però no sap del cost que suposa això. No? Bueno, ho vam solventar en aquest sentit, vam donar tota la informació, vam donar tots els expedients, vam donar 6.000 folis anonimitzats i, per tant, una cosa que vam lliurar. Aquest era un dels exemples. Un segon exemple, les sancions, tema estrella de la sequera. Bueno, tema estrella de la sequera i tema estrella també de les informacions ambientals. Tothom vol saber les sancions de tothom, no? Nosaltres aquí també hem tingut alguna que altra discussió, dificultat de parers amb la GAIP, perquè nosaltres, al final, en el tema de les sancions, per exemple, a les empreses, va haver una altra petició també que ens deien les sancions a totes les empreses per consums d'aigua, no sé, era també un centenar. Clar, nosaltres, a l'Agència Catalana de l'Aigua, la informació que fem servir per les sancions és informació de caire tributària. És a dir, és una informació que nosaltres obtenim per finalitats tributàries, perquè la llei ens permet fer la gestió tributària del cànon de l'aigua. Clar, aquesta llei està protegida, és rang de llei, o sigui, això és una llei, és la llei general tributària, l'article 95, et diu que no es poden donar les sancions que siguin fetes servir o siguin obtingudes amb caire tributari. Doncs tampoc no s'entén. Des del punt de vista periodístic, que és el que ens hem trobat amb la GAIP, tampoc no s'entén. Perquè tornem a la malfiança, és aquella sensació com si nosaltres estiguéssim amagant les sancions que posem a les empreses perquè estem del costat de les empreses i dius, no. No és aquesta la qüestió. La qüestió és que hi ha una llei i un article que diu que això són dades protegides i, per tant, no es poden donar. Doncs això ens va manar també a la GAIP i com que són bastant propositius, en el sentit de buscar acords a la GAIP, el que vam dir és, les dades tributàries no us les podem donar. Però sí que si voleu tenir més o menys unes dades de consum, us podem donar unes altres dades que sí que disposem, que no són tributàries, que són dades que van referides i vinculades a la concessió d'aigua que tenen totes les empreses d'aquest país i que formen part dels autocontrols. És a dir, les empreses ens han de presentar uns autocontrols de consum, més o menys, que és amb finalitat mediambiental. Ja no té la finalitat. I són dades que ells ens ofereixen. I aquestes dades els hi vam dir, no són les dades de consum, però són les dades que més s'assimilen o que més es podrien assimilar al consum. Aquestes sí que us les podem donar. En alguns casos, comarcalitzades, perquè tenim el problema de que hi ha algun municipi doncs, on hi ha una gran empresa consumidora d'aigua que està allà, i si dius doncs, el municipi X, que està l'empresa X,
coincideixen que hi ha un consum X, doncs segur que és blanco i en botella, és aquesta, no? Llavors el que fem de vegades és comarcalitzar-les i dir, doncs hi ha a la comarca de l'Osona doncs 33 empreses màxim consumidores que fan X hectòmetres cúbics l'any i que a partir d'aquí vosaltres més o menys podeu disposar d'una orientació. Però tot i així, les mediacions són dures perquè no hi ha manera. O sigui, perquè els mitjans, en aquest cas, volen les sancions perquè consideren que és una informació pública. És un dels problemes que ens trobem. Igual que ens vam trobar amb el tema de les famoses sancions als ajuntaments en l'aplicació del Pla Especial de Sequera. Ara vaig a fer una defensa de l'ACA, aprofito que estic aquí, perquè estava per anar al Sant Barcelona i dius que l'ACA prohíbe, l'ACA no deja, l'ACA cierra... No, l'ACA no hace nada. L'ACA l'única cosa que fa és complir una cosa que es diu Pla Especial de Sequera, que va ser aprovat per un acord de govern, del govern, de la Generalitat, i que s'ha de complir, i que ho compleix l'ACA. Però com ho podria complir la policia? Si una llei diu la policia ha de detenir els delinqüents, doncs va la policia, no? I ja està. No és que l'ACA faci algunes coses perquè diu la normativa de l'ACA, diu no. Quan es va posar en marxa aquest decret, quan es va aprovar al Parlament aquest decret, que és un decret llei, s'incorporava que els ajuntaments que no respectessin els consums màxims en funció de l'escenari de sequera en el qual hi fóssim, si d'alerta, excepcionalitat o emergència, se sancionaven. Clar, els periodistes ràpidament. Quantes sancions s'han posat als ajuntaments? No sé, lo típic. Bueno, eren més de 180 sancions. Clar, aquí ens trobàvem amb una altra de les qüestions que també ens paralitzava molt, que era dir 180 tràmits d'audiència. Amb les seves corresponents, 180 recepcions d'al·legacions, amb les seves corresponents, 180 respostes a les al·legacions, amb la qual cosa també era una situació en la qual vam arribar a un altre acord, no? Que tampoc no es podia donar, donant-los una cosa que també era la propositivitat que dic jo de l'ACA, de dir, mireu al web de l'ACA, que estan els ajuntaments, que declaren ells el que gasten i que estan en vermell, i que segurament, si estan en vermell, perquè vol dir que se salten el consum, però segurament és que són estos, no? No, jo no us ho diré, però més o menys pregunteu-li amb ells perquè a l'igual sí que seria això, no? Dos coses molt ràpides perquè m'apunten dos d'allò. Només hem denegat una, en el temps que jo porto aquí, una, i és molt curiosa perquè era per seguretat nacional i per possibilitat de terrorisme, que era una petició que ens feia un ciutadà que volia saber tots els planos i tota la documentació que tinguéssim sobre els embassaments catalans, no? Perquè volien saber els salts d'aigua, les centrals hidroelèctriques, el que tenien, el que no tenien, no sé què. I una de les al·legacions que es van presentar efectivament era que podia ser un cas de seguretat pública, perquè clar, no deixaria de ser una zona vulnerable, un embassament, i podria ser un acte de terrorisme. I per tant vam denegar aquest accés. I l'altra, una discrepància més, però que vam obeir, amb la GAIP i amb l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. Aquesta és molt curiosa, és un regidor, explico molt ràpid. Un regidor d'un ajuntament que es demana saber qui és el responsable que obre la porta a la depuradora. Nosaltres li diem que no tenim la dada, perquè no sabem qui és qui obre la porta a la depuradora. Li neguem l'accés, se'n va a la GAIP, atenent a protecció de dades, que no teníem la informació i que a més en protecció de dades nosaltres no sabem qui és la persona que d'allò, no? Van anar a la GAIP i la GAIP demana un informe a l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. I l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades es diu que no, que hem de donar la informació perquè és el responsable. L'Agència Catalana de l'Aigua, quan contracta una empresa, li demana la depuradora X, la gestiona l'empresa X. Doncs de l'empresa X m'ha de donar els tres noms del responsable de la planta, de l'encarregat de no sé què i tal, dels tres màxims responsables que són amb els quals nosaltres ens hem de posar en contacte, no? Com que l'autoritat va interpretar que era aquesta la informació que ens demanaven, es va dir, no, obligados a dar no sé què. Bueno, nosaltres vam tornar una mica a llegir la llei i vam anar a demanar una certa precisió al regidor. El regidor volia saber qui obria la porta cada matí. No volia, perquè a més suposo que és un tema de poble, del regidor, que és, volia estar amb el veí, el veí no la caia bé, i per què l'obre ell, i per què no sé què. Bueno, al final vam acceptar l'informe que ens fan des de l'Autoritat de Protecció de Dades, tot i que entenem
que no era exactament això que demanava el peticionari. I és una recomanació final, de vegades nosaltres ho fem molt, trucar als peticionaris, perquè solen ser coses complexes, la terminologia és difícil, cadascú parla com parla, i el responsable per uns ens uns i per uns altres ens nosaltres. I crec que això també ens facilitaria molt la feina a l'hora de poder donar realment la resposta que el ciutadà o el peticionari requereix. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Joan. I passem la paraula a Joan de la Paz, aquí a la meva dreta. El Joan és el director de Transformació Digital, Bon Govern i Ciutats Intel·ligents de l'Ajuntament del Prat de Llobregat. És enginyer tècnic i superior en informàtica, ha cursat diversos màsters i postgraus i anteriorment va ser director de l'àrea d'innovació i govern obert de l'Ajuntament de Sitges i cap del Servei de Transformació Digital i Bon Govern de l'Ajuntament d'Esparreguera. Endavant, Joan. Hola, bon dia a tothom. Gràcies també per donar l'oportunitat que bueno, puguem explicar des del punt de vista des del món local. No sé quanta gent aquí hi ha del món local. Hi ha molta gent? Sí? Val, fantàstic. Som majoria quasi, eh? Doncs bueno, jo vinc a explicar doncs, el punt de vista, a veure si puc, a veure la presentació. Bueno, mentre la van posant, diguéssim, suposo que el perfil del món local a vegades sol ser una persona, oi?, que rep aquestes peticions, no?, i que les envia com pot, no?, pues per dintre de la casa, va perseguint, no?, i després acaba fent uns palitos amb un Excel, no?, que acaba dient quants, qui ha contestat, qui no, i de tant en tant, algú des d'alcaldia li diu, ai, bueno, si us ho demanen, no sé, suposo que sí, perquè les queixes sí que us van demanar, però això no tant, això no tant, i es fa com una petita explicació de què ha passat, no?, tot queixant-se dels quatre serveis que mai responen, no?, i que al final hem d'anar al darrere, no? Llavors, clar, tots ens ho trobem. Tots a vegades les cultures una miqueta oscil·len, eh? Però jo m'agrada dir que treballem amb un mètode ATP-ATM, que és aquí te pillo, aquí te mato, eh? El veus per passadís, dius, hosti, com tens allò que vaig enviar l'altre dia fa 3 mesos? Ni m'ho he mirat. Bueno, ja quan pugui, eh? Quan pugui m'ho miraré, eh? Quan pugui aquest, no? Però el segon sistema de gestió que tenim és la gestió pel sobresalt, eh? De cop i volta et demanen informació i tu dius, hosti, com ho tinc tot això, però si tinc a darrere i no em contesten, no? I et donen aquest susto, no? Això és aplicable a qualsevol procediment, eh? Però bueno, com que a mi m'han dit que expliqui el SAI, doncs jo explico aquest, no? I després hi ha la gestió del favor, que aquesta funciona molt bé. Anem a fer un cafè i li diem, escolta, va, tampoc és tan complicat. I després donem aquest assessorament, no? Que veig que també feu des de les entitats supramunicipals, aquest assessorament i tal, que al final és un a un i que és molt costós, perquè si tens que anar explicant a cada un com ha de fer l'informe, doncs ho portem clar, no? Doncs, bueno, jo sincerament penso que hi ha moltes... Això és molt millorable, òbviament, això estem tots d'acord, però us vaig a posar un cas de que sigui possible, que hi està la gràcia. Quan parlem de tot això, aquí no estem parlant també de dades, no? De com... Clar, si tinguéssim les dades com les hem de tenir, potser la cosa no seria tan complicat. Estem en una transició, som una societat frontera, no? Venim d'una cosa i anem cap a una altra, i nosaltres ens hem enganxat al mig, no? I al final, segurament d'aquí 10 anys, no? Tot això estarà molt ben resolt. Però aquesta clar és que hi ha una contraposició entre el món privat, que va molt més avançat, i nosaltres, que estem en sistemes d'informació i la transformació digital brilla per l'ausència, o cada ajuntament fa el que pot buenamente con lo que tiene, sí? Perquè no hi ha una unicitat, no hi ha una qualitat en les dades i per tant tot això al final no deixa de ser que el propi servei també ha de fer palitos, no? Una mica el que feia també, no? El company Joan, no? Has d'acabar fent palitos i això no és sostenible, no podem continuar així, no? Per tant, clar, quan parlem de tot el tema d'intel·ligència artificial i tot això que ara està molt de moda, ja sabeu, hem passat a serveis proactius, a l'intel·ligència artificial, però tot això sense uns sistemes de dades ben muntats és inviable, perquè la intel·ligència artificial es basa en dades. Si les dades no són de qualitat, un concepte de dada única, oblida tant. I per tant, totes aquestes avantatges fantàstiques que ens dona la intel·ligència artificial no les podrem aplicar. Val? I molt almenys muntar serveis proactius. Jo quan rebo la declaració d'Hisenda, jo m'emociono, ja ho sé, eh? Diu 1.600 euros, dius 1.600 euros, i dura 150 euros a una ONG. Dius, que sigui a 144, 150 euros. Ho saben tot. Per tant, estan creant un servei massiu, automàtic, personalitzat, és la meva declaració, i proactiu. No us emociona? Pues a mi sí, perquè aquest és l'objectiu. Aquest és l'objectiu, amb altres coses, sí? Amb altres coses, lògicament, eh? Per tant, clar, tot el tema de clar, com afrontem aquest control intern, aquesta reprofessionalització dels nostres serveis públics, no?
com derivem cap a una avaluació de l'acompliment que permeti una carrera horitzontal, un teletreball endreçat, sí? Pues jo crec que el que us explicaré és la llavor, d'acord? Els procediments. I us explico el número 450, el SAIP, el nostre 450. Dius 450, sí, el 450. I aquí el que parlem és de crear procediments on hi hagi diferents tràmits, tots aquests això que us heu estat explicant, que ara ho veureu, on cada un dels tràmits algú es responsabilitza i té uns dies per fer-ho, respectant una globalitat, i que datifiquem a cada un dels tràmits. És a dir, que allà es marca quin tipus de petició era, si s'ha inadmès per quin motiu, ja sabem que ja els motius estan molt tancats, etcètera, etcètera, que tot es datifica en el propi procediment. Per tant, després pots treure una estadística automàtica o pots publicar automàticament al teu portal de transparència aquella petició, sí? Que és que, no? Sense cap interacció humana. No? Doncs això és possible, i ara us ho ensenyo. Mireu, això és el procediment. Això crec que és, bueno, suposo que ho està parlant molt d'això avui, no? Bueno, la sol·licitud, la revisió documental inicial, no? Primer, aquí es fa l'admissió i l'admissió, veritat? I a partir d'aquí, bueno, van succeint coses, no? Si us fixeu, l'important aquí és una cosa que diu duració màxima 30 dies. És a dir, el que garantim és que en la qualitat d'aquest procediment no podem passar de 30 dies, sí? I si ens passem de 30 dies, això afecta. Afecta. Afecta indicadors interns, sí? Us deia abans, avaluació del compliment, sí? Perquè aquí al final hi ha algú, no?, que t'ha de fer un informe, no? Un informe, no?, que estem parlant d'un centre gestor moltes vegades i que no el fa. Doncs l'ha de fer dins del termini. I si no, hauria de responsabilitzar-se el cap de servei o director d'àrea, el que tingueu, no sé, per sobre, sí? És a dir, al final no podem treballar anant a darrere de la gent, la cultura del favor, aquí te pillo, aquí te mato, no, hem de treballar així. Bueno, escolta, tu has d'aquest indicador, has de complir-lo, has de fer això en 10 dies, sí? Ja ho sabem que tots anem com anem, però bueno, la manera d'actuar, i potser si a algú li falta gent, és mirant dades objectives. No només posant el crit al cel, això no funciona així, no pot funcionar així. Llavors, el procediment que veieu aquí, veieu que hi ha coses que estan en punts suspensius, veieu? Això vol dir que no computa, que no computa en els 30 dies. Per què? Perquè està, doncs, en un altre terrat. Per exemple, l'audiència que es pot donar al tercer afectat, això no computa en els 30 dies que jo tinc que resoldre perquè tenen 15 dies per vindre i fer el que toqui. Vale? Clar, i en cada un d'aquests estats de tramitació que esteu veient aquí, què s'ha fet? S'ha ratificat els motius, el per què, sí? fent clics, sí? I fent documents, informes, que automàticament, a través d'aquestes dades, s'elaboren els informes. Per tant, quan a un centre de gestió li dius, fes-me un informe, el que té és una plantilleta que automàticament, fent uns clics, li surt. Per tant, no cal formar-lo, no cal explicar-li les coses. Bé, ah, potser algun sí, però a la majoria no, d'acord? I llavors, m'agradaria ensenyar-vos alguna d'aquestes plantilles, no sé si em poden obrir ara un, no sé, per exemple, la segona, la d'admissió i inadmissió. Aquí, exacte. Aquí les teniu totes, però obriré una perquè la veieu, eh? Això surt directament, bé, ja veieu que hi ha codis raros informàtics per dalt, això surt automàticament del tràmit corresponent, és a dir, si s'admet o no s'admet. Això es notifica en el tràmit, no en el document Word. Enteneu? Per tant, al final podem saber quantes hem admès i quantes no. I en el cas que no, llavors has de triar una de les opcions que et dona, que estan molt, molt tancades. Piques sobre una i ja està. Clar, això us puc ensenyar més informes si voleu, ho testim tots. Suposo que com que estan per aquí, si volen, us els poden lliurar. És a dir, que al final, totes aquestes plantilles el que fan és posar-ho fàcil als centres gestors, perquè ho puguin fer. Val? Però crec que l'important en tot això que he explicat és el tema de l'ordre, del procediment, de tenir les coses ben tancades. Jo crec que és un bon procediment per començar, si no ho teniu a les vostres cases, és un bon procediment. Crec que teniu el procediment i teniu les plantilles, igual us ho posen més fàcil. I després, el de queixes també, són els dos que jo començaria, si no heu començat, perquè potser alguns ja sí que heu començat i tot això ja ho sabeu, però jo ho faria un o l'altre. Crec que és essencial perquè, a més, té un retorn, no?, automàtic, és a dir, aquí pots muntar després un quadre de comandament, tot ho tens amb dades, i l'alcalde, el senyor alcalde, pot veure en temps real quines són quantes queixes entren, quants pipes entren. Però el més important, després enviem un petit qüestionari quan acaba el tràmit, no?, l'últim procediment, un link, per veure si realment hem contestat en temps, però en forma. Crec que és important també a copsar si el que hem respost de la queixa o de la petició d'accés a la informació pública
era el que s'esperava. Per tant, també hem de buscar aquest punt qualitatiu. I jo fins aquí volia explicar. Molt bé, doncs moltes gràcies, Joan. I passem a la darrera intervenció. Aquí a la meva esquerra, Roser Baquer. La Roser és tècnica superior en dret del Departament de Transparència de l'Ajuntament de Barcelona. I per tant doncs, dona suport a les unitats gestores en la tramitació de les sol·licituds i és interlocutora a l'Ajuntament, per tant, amb la GAIR, amb la Comissió de Garantia de Dret d'Accés. Endavant, Roser. Hola, bon dia. Bon dia a tots. Bueno, jo a la meva ponència, bàsicament, us vindré a explicar com tramitem a l'Ajuntament de Barcelona les sol·licituds d'accés a la informació pública. L'Ajuntament de Barcelona, com tots sabeu, malgrat que també és un ens local com molts de vosaltres, és immensament gran i té moltíssims departaments, moltíssima gent treballant i moltes àrees on és molt difícil a vegades saber on està la informació. Aleshores, nosaltres, per poder tramitar i coordinar totes aquestes sol·licituds que ens entren, ho fem tot a través del Departament de Transparència, de la qual jo sóc la tècnica superior en dret i per això he vingut aquí a explicar-vos com més o menys ho tramitem. Aleshores, a nosaltres, com és normal, ens aplica evidentment la llei de transparència, també el decret de transparència, però a més ja vam crear en el 2015 una instrucció específicament municipal per com hem de tramitar nosaltres les sol·licituds d'accés a la informació pública. Aquesta instrucció a l'inici va funcionar molt bé, però després a l'entrada en vigor del decret de transparència, que de fet ens va canviar algunes coses de la llei, inclús ens va escurçar terminis, aleshores ens ha quedat obsoleta i ara estem en vies d'aprovar una nova que està pràcticament, esperem que abans d'any ja l'hagin pogut publicar. I aleshores, a part d'aquesta normativa pròpia que tenim específica per tramitar les nostres sol·licituds, a més, i en compliment de la normativa d'administració electrònica, ja fa 3 anys al Departament de Transparència vam entrar voluntaris forçats en un pla pilot d'expedient electrònic i aleshores portem 3 anys pues, amb els avantatges i inconvenients de ser pla pilot d'aquest expedient electrònic. Aleshores, la instrucció que teníem anteriorment, el que ens venia a dir és que nosaltres, el Departament de Transparència, érem els que rebíem totes les sol·licituds. Hi ha diferents canals a l'Ajuntament de Barcelona per rebre les sol·licituds. Tenim un tràmit específic del dret d'accés que ens va molt bé i aleshores aquest tràmit es pot fer tant presencialment a qualsevol OAC o si no doncs per via de la pàgina web, que llavors ja es tramita tot electrònicament i ens facilita molt la vida. A banda d'aquests dos tràmits específics, també ens poden entrar sol·licituds per qualsevol via que permeti la llei del procediment administratiu d'entrada de sol·licituds. El problema que ens ha sorgit aquí, les entrades de sol·licituds poden ser per aquests 3 canals. Aleshores, anteriorment, quan encara no teníem l'expedient electrònic, nosaltres rebíem les sol·licituds i les repartíem, buscàvem qui de totes les 50.000 persones que treballen a l'Ajuntament podia tenir aquesta informació. Aleshores, fèiem aquesta derivació i ells seguien amb aquesta tramitació, evidentment, sempre amb el nostre suport, coordinació i tutela, perquè evidentment l'Ajuntament de Barcelona és molt gran i tenim algunes àrees, alguns districtes que constantment estan rebent peticions, amb la qual ja som professionals de la tramitació i ja ho saben tot de la transparència, però en canvi a vegades ens trobem que arriba una sol·licitud en un departament que no sap ni el que és el dret d'accés. Aleshores, doncs, a aquestes persones els hem d'explicar i els hem de convèncer que allò s'ha de tramitar i com s'ha de tramitar, perquè a vegades no és fàcil. Perquè, per exemple, moltes vegades ens trobem amb la gent que diu no, això no li podem donar perquè això no és informació pública. Llavors li diem, però per què no és informació pública? Llavors és la confusió que té molta gent de com que no està publicada, no és informació pública. Llavors nosaltres hem de dir, no, una cosa, és les obligacions de publicitat activa i l'altra és el dret d'accés que ve per complementar totes aquestes obligacions de publicitat activa. I encara que no estigui publicada, s'ha de donar. Inclús informacions, i a vegades, però si aquests informes són interns, això no ho hem de donar. Diem, home, sí que ho has de donar, perquè és un informe que a més està firmat i serveix per explicar per què dones aquest tràmit o aquest altre. I també una de les funcions del Departament de Transparència és sempre anar convencent a tot l'Ajuntament del que és informació pública i que els agradi més o menys doncs que ho hem d'acabar donant. Aleshores, com anava dient abans, l'expedient electrònic ens ha ajudat a moltes coses. Per exemple, doncs ens ha facilitat tot el tràmit de lo que és la informació pública, perquè antigament rebíem les peticions que les podíem rebre de diferents canals. Després, l'acusament de rebuda que el fèiem des del Departament de Transparència, enviàvem un correu electrònic. Aquest correu electrònic, aleshores, el fèiem un pantallazo i el penjàvem en un accés.
I després enviàvem un altre correu electrònic i la derivàvem a l'òrgan gestor, aquella petició, amb una còpia de l'acusament de rebuda que havíem enviat, i després doncs, anàvem sempre, que teníem una llista apuntada de quan vencien els tràmits de cada una de les potser 100 peticions en curs que podem tenir en cada moment, i anar perseguint els òrgans gestors, escolta, que se t'acaba el termini tal dia, que se t'acaba el termini tal altre. I a més d'això, també ajudàvem a tots els òrgans gestors si s'havien de fer trasllats a terceres persones, en el cas de que s'hagi de derivar a una altra administració, també ho fèiem al Departament de Transparència. I aleshores, abans era una cosa com molt manual i que havíem de tenir amb diferents fonts i havíem d'acumular tot després en un accés, i ara amb l'expedient electrònic podem fer-ho tot des de dins de l'expedient electrònic. L'únic problema que estem tenint ara, perquè encara estem als inicis, encara que portem ja 3 anys, és que, com que l'expedient electrònic necessita una formació i no tothom el sap fer anar fins que no li expliquen, doncs ara, de moment, l'Ajuntament de Barcelona, el que és el Departament de Transparència, hem hagut d'assumir tota la tramitació durant 2 anys de tots els expedients, amb la qual cosa ha sigut bastant farragós per nosaltres. I ara, des de fa uns mesos, ja com a mínim estem desplegant i hem començat. Al principi doncs, va ser a l'Institut Municipal d'Hisenda perquè es va oferir voluntari i perquè, a més, té moltes peticions. Va ser el primer òrgan que li vam desplegar. I com que va funcionar bé, ara ho hem començat en els 10 districtes, que també els 10 districtes tenen moltes peticions. I aleshores ara estem així en aquest moment del desplegament cap a aquests 10 districtes i des de Transparència doncs, bueno, ara ens dediquem a fer doncs, també assessorament tècnic de les eines informàtiques, com és aquest expedient electrònic, perquè clar, la gent sempre té problemes que hem d'anar solucionant. I aleshores, a part d'això, nosaltres també la nostra tasca, a part d'aquesta part així més formal, també és molt de fons, perquè sempre doncs, ajudem a tot l'Ajuntament. Per exemple, doncs, quan veuen que una sol·licitud realment pensen que allò no ho poden donar, nosaltres preguntem, bueno, però quin és el problema? Intentem buscar solucions legals per no donar aquella informació si es dona el cas. I a vegades, doncs, per convèncer-los de que encara que ells els sembli que no és el cas, sí que ho han de donar. I aleshores, de les causes d'inadmissió que ens permet la llei, nosaltres, a l'Ajuntament de Barcelona, la que més fem servir és la de tasca complexa. Però bueno, començant amb l'ordre que diu la llei, la tasca d'inadmissió que parla de notes, esborranys, resums, opinions, en aquest cas nosaltres, malgrat que tenim moltes resolucions del dret d'accés, d'aquestes jo ara mateix només en recordo 2 que hagin dictat des de l'Ajuntament de Barcelona. Una d'elles sí que va funcionar perquè eren uns mails i no se li va donar la informació perquè tampoc aquesta persona no va insistir més, com que se li va donar altres informacions que demanava i en concret els mails no se li van donar, doncs no va dir res i aquí es va quedar. Però un altre sol·licitant que demanava moltes coses i també uns mails sí que va anar a la GAIP i en aquest cas la GAIP va dir que els correus sí que s'havien de donar perquè aquí en principi el fet que siguin correus no dictamina ni que s'hagin de donar ni que no s'hagin de donar, sinó que l'important és el contingut d'aquests correus. I en aquest cas no eren uns correus de 2 treballadors municipals que estiguessin parlant de coses seves, sinó que eren uns correus que havia fet l'Ajuntament de Barcelona cap a una empresa que tenia subcontractada. I per tant sí que era d'interès per aquesta persona i sí que se li va haver d'acabar donant. En quant a la tasca d'inadmissió de tasca complexa, és la que més ens porta de cap a l'Ajuntament de Barcelona, més que rep les conseqüències nefastes que té quan no te l'estimen. Perquè realment, clar, la tasca complexa també és una cosa molt subjectiva, perquè sempre això per tothom és molt complexa, tot el que ha de fer. No? I moltes vegades trobem l'òrgan gestor, oh no, no, és que això no ho puc fer, això és horrorós. Llavors li diem, a veure, de què estem parlant, explica'ns. I ens diu, no, és que són 10 expedients. Diem, home, 10 expedients, a veure, trigaràs una mica més del que et ve de gust, però realment sí que ho pots fer. I aleshores hem de convèncer aquest òrgan gestor que fer una inadmissió per 10 expedients, l'únic que farem segurament és el ridícul. I aleshores sí que hi ha gent que realment sí que té un problema gros, perquè ens diu, no, no, és que són 100 expedients, i a més no només són els 100 expedients aquests, o 500, sinó que a més aquesta persona no em demana còpia. Perquè clar, la còpia és una feina, després a més, alguns que són la còpia i anonimització, que són 2 feines. Però a més hi ha vegades que hi ha gent que no demana còpies d'expedients, que això és difícil, però pot ser més fàcil, sinó que demana diferents informacions puntuals contingudes a dins dels expedients. I aleshores aquí és quan realment és el drama. Per exemple, vam tenir un cas molt sonat d'unes persones que van demanar un munt de diferents dades puntejades d'un total d'expedients de temes d'animals i eren al final eren 500 expedients.
Llavors nosaltres vam fer informe a la GAIP dient, mira, és que això és impossible, nosaltres això no ho podem fer perquè ens presentaria doncs, tantes hores d'un treballador municipal, o sigui, tot el drama i hores que ens suposava fer aquesta informació. Perquè hem d'agafar un per un, l'hem de treure, a més, eren expedients manuals i manuscrits, amb la qual cosa a sobre a vegades havies d'entendre hasta la lletra, i aleshores la GAIP ens va dir que no teníem raó, perquè un ajuntament com el de Barcelona té l'obligació de tenir, a tenor del que ha dit abans el meu company, el Joan, de tenir uns sistemes d'informació avançats i pioners en la, tal com ens indica la llei, i que per tant, si tinguéssim aquests sistemes d'informació com els hem de tenir, no hauríem d'anar com uns tontos allà a expedir manual, sinó que agafaríem, creuaríem les dades i en 5 minuts tu la informació a disposició. El que passa és que clar, nosaltres no estem d'acord, perquè si bé la llei diu que hauríem de tenir així, i és el que més voldríem en aquest món, tenir-ho així, la realitat és que no ho tenim així. I aleshores, clar, el problema és de l'òrgan gestor, que al final és un departament de 4 persones, que la GAIP pretén que facin tota aquesta tasca inassumible. Llavors nosaltres ara estem amb aquesta discussió amb la GAIP d'entendre, perquè llavors quan vam protestar la GAIP el que ens va dir és que ells no poden fer resolucions a la carta i que per tant nosaltres ho hauríem de tenir bé i la nostra obligació és donar-ho. El que passa que això és un punt que nosaltres seguim sense estar d'acord perquè, i suposo que a vosaltres us passa igual, que clar, ho teniu com ho teniu, no com hauria de ser ni com us agradaria. I amb el que tenim és amb el que hem de treballar. I amb tota la bona fe hem de fer tot el que podem, però a vegades realment és inassumible. I aleshores, bueno, aquest és el camp de batalla que tenim amb la GAIP en aquests moments. I després tenim les altres causes d'inadmissió, és tenir informació en fase d'elaboració. Aquesta sí que l'hem fet servir a vegades, sempre i quan es pugui. El més important d'aquesta causa d'inadmissió, que sempre li recomanem als òrgans gestors, és sobretot que estiguin segurs de que realment en 3 mesos ho podran publicar. Perquè el que ens trobem molts cops, com sempre amb l'administració, una cosa és quan ho té el tècnic i ja té la feina feta, fins que allò no veu la llum, doncs pot haver, com que ha de passar per diverses mans, doncs hem d'estar segurs realment que això s'ha de poder publicar. I si no, doncs s'hauria de dir una altra causa d'inadmissió, com per exemple un esborrany, tot i que aquí, depèn en quina fase es trobi, seria dubtós. Però com a mínim doncs, podies avançar una mica més fins que vagis avançant en la publicació. I ja per últim, per la meva ponència d'avui, en quant a causes d'inadmissió, tenim la causa de quan ens demanen consultes jurídiques, dictàmens, informes. Això ens ho demanen bastant sovint, dins del que cap, però és una causa que quan ens ho demanen així doncs ens agrada molt, perquè realment és molt fàcil d'argumentar i sempre ens surt bé. Sí, és una causa fàcil i que no dona més problemes, sempre i quan, i molt important, sempre s'ha de notificar en termini. Que això és el més important, perquè si no, a vegades sí que ens ha passat que la GAIP per un dia, una tasca complexa, ens va dir que sí que era complexa, a més no poder, però com que estava notificada un dia fora de termini, ho havíem de fer. I la feina va ser nostra. I bueno, la meva part fins aquí. Moltes gràcies. Molt bé, Roser. Doncs moltes gràcies, Roser, i moltes gràcies als 4 ponents que ens heu acompanyat avui i heu compartit aquestes experiències tan interessants. Per manca de temps segur no ens podem allargar, però segur que en teniu moltes altres. Bé, jo per fer una mica de resum de tot el que heu comentat, molt interessant tot, la Rosa començava, ha fet molta èmfasi en les unitats d'informació, el paper de les unitats d'informació. Sabem que les unitats d'informació, des que tenim el decret de transparència, en principi són obligatòries a tots els subjectes obligats, a totes les administracions, és a dir, tothom, totes les administracions haurien de tenir un referent, no?, en matèria de transparència. Això en el moment de fer el decret ens ho va demanar la GAIP, ens ho van demanar molts implicats, no?, per tenir precisament un interlocutor, no?, i destacar aquesta funció essencial que fan les unitats d'informació com a òrgans transversals competents en matèria d'informació, de fer aquesta, la Rosa ens destacava aquesta connexió interna, externa, no?, amb tot el règim de transparència, aquesta vocació de comunicació, i sobretot em quedo amb això que has comentat del canvi de paradigma, no?, a l'administració arran, no?, de tot el règim de transparència i la seva aplicació, per fer doncs, que sigui un instrument no només per tenir la ciutadania informada, sinó sobretot doncs, com un mitjà de comunicació clar, no?, de què fem i com ho fem cap a la ciutadania. Moltes gràcies, Rosa. En Joan Martínez, a part del tema de la sequera, no?, a mi personalment agraeixo molt la teva assistència perquè de vegades ens oblidem del sector públic i jo crec que el sector públic heu d'estar molt present i intentarem involucrar-vos més en tots els actes que fem.
Destaco, m'agradaria destacar, salut, has comentat, no, un tema que jo crec que ens afecta a tots, però sobretot precisament a la majoria de persones que estan aquí, que veniu dels ens locals, no? Que és el complicat que és complir terminis, no? I complir les obligacions de transparència quan doncs estem en situacions de manca de recursos, no? I això jo crec que ho esteu patint en major o menor mesura tots els que esteu aquí, no? Bé, la llei ja va ser conscient, però malauradament no, potser no del tot, o no va posar prou eines, però sí que va ser conscient, no, d'aquesta diferència amb els ens locals, va intentar, no, des de que doncs, féssim col·laboracions, no, des de la Generalitat de Catalunya, ho fem a través de la xarxa de governs oberts, però no n'hi ha prou, i és un problema persistent, no, i estructural, que té difícil solució. També ha destacat, no, i ho ha reiterat la Roser, no, el tema de, sobretot de la causa d'inadmissió de complexitat, no, perquè tal com dèiem al principi, aquesta causa d'inadmissió, doncs, és molt ambigua, no, com a mínim és dona lloc a una discreció important. I això significa que és complicat aplicar-la, no? O sigui, tal com diu que és la pròpia causa, no, de complexitat, doncs també és complexa aplicar aquesta causa, perquè doncs no sabem mai, o ens costa molt saber on està el límit, no, entre el que és complexa i aquella elaboració simple o no complexa que sí que estem obligats a fer, no? Llavors això unit amb el tema dels recursos, doncs complica molt les coses, no? S'han dit moltes altres coses interessants, però per resumir, davant d'aquest panorama així una mica decebedor, no, o pessimista, no, doncs també cal dir que, i de fet heu dit, no, i ara us miro a sobretot a vosaltres, a Joan de la Paz i a Roser Baquer, doncs he comentat coses que jo crec que són molt positives, no, molt alentadores, perquè hi ha instruments i aspectes que poden ajudar-nos a guanyar temps, no, a fer dels recursos més eficients i intentar complir, no? Per exemple, el Joan parlava de la qualitat de les dades, és a dir, que ara mateix potser és una utopia, però sí que hem de treballar tots per tenir informació de qualitat d'origen, perquè si nosaltres ho estem fent també en la publicació de les resolucions, tenim un anonimitzador, hem de contractar-ho cada any i ara estem valorant de dir, escolta'm, realment què estem anonimitzant? Una resolució han d'haver dades personals, potser no cal, no? Doncs intentem d'origen no posar dades personals, no? Per no haver d'anonimitzar. Bueno, hi ha altres temes de qualitat de les dades, no? Les dades han de ser obertes, han d'intentar, diu la llei, en la mesura del possible, perquè ja era conscient el 2014 que seria molt complicat, però que siguin reutilitzables, que siguin obertes, no? Doncs si tot això realment fos així, que també és complicat, no? Potser ho tindríem més fàcil, donar la informació. Per tant, un tema de qualitat. Les plantilles, a l'administració de la Generalitat també disposem de plantilles, però seria bo que tots ens plantegéssim aquest exemple del Prat, molt bo, perquè realment és un estalvi de temps i de recursos a l'hora d'altres beneficis. Aquí també posar en valor el paper de la xarxa de governs oberts, perquè dins del grup de transparència hi havia un subgrup en matèria de dret d'accés, que coordinat per la Diputació de Barcelona i que també doncs van elaborar i proposar uns documents, unes plantilles. Si no us coneixeu, us emplaço a que ens demaneu informació o la busqueu, perquè estan disponibles. És a dir, s'ha treballat molt amb això, amb el tema de les plantilles, des de la xarxa com a òrgan, com a instrument de suport als ens locals. I la Roser també ens comentava, no, el tema de l'expedient electrònic, no, com una altra mesura, no, també per facilitar la informació i l'accés, no? Però també és important la formació, l'assessorament, no? I tot això, doncs, ho unim una altra vegada amb el paper de les unitats d'informació amb el que hem començat. En fi, molts temes, temes molt concrets. La Roser també ha destacat el tema dels informes. Recordeu l'article 50 del decret, els informes han de ser accessibles. Un informe no ha d'estar a la foscor, sinó que un informe sigui intern, extern, contractat o no, és un element essencial per transparentar la traçabilitat de les decisions públiques. Per tant, el tenim sobre la taula i és informació pública. Val?
Passem a fer comentaris, consultes, preguntes, compartir... No tenim molt de temps, 20 minuts, però jo crec que és bo que pugueu, que tingueu dins del límit temporal l'oportunitat d'adreçar preguntes a qualsevol dels que han intervingut a la taula o els que hem intervingut a la jornada, tant aquí presencialment com també mirarem a YouTube si hi ha alguna pregunta o alguna cosa, i si no ens dona temps a contestar-la doncs no patiu que ho farem per diversos mitjans que tenim disponibles. Així amb aquest to de veu no cal. Jo et sentim. Hola, bon dia a tothom. No té pinta. Sí, se sent igual. Ai, ja no, clar. Sembla que no va el micro. Bueno, bon dia. Sortireu si no ho sentiu? M'he de rectificar? Com vulguis, sí. Caïm? Si s'ha d'identificar. No, igualment. Hem estat escoltant, crec que som més gent de la mateixa professió. Jo el que voldria deixar constància és que m'agradaria saber a les vostres institucions com teniu la implantació d'un sistema de gestió documental i quin paper tenien els arxivers o gestors documentals amb l'agilització de les respostes. Ho dic perquè en molts dels casos som un gremi que quedem una mica al marge, com si fóssim el final, com diu el senyor Martínez, dir, que eren expedients que teníem que anar a buscar pràcticament al magatzem. No, arxiu. Un bon arxiver... Perdó. Un bon arxiver que porta més de 1000 anys dedicats a l'accés, més de 1000 anys, llavors jo crec que som una eina fonamental per donar un suport en millorar els sistemes de gestió documental, en millorar la publicitat activa, perquè teniu moltes dades que no estan penjades i poden ser penjades i us estalviaria molta informació buscar aquí i allà, perquè també tenim molt clar quin és l'òrgan que genera la documentació i on anar-la a buscar. És a dir, que jo crec que està bé que ens llepés amb les ferides, perquè l'administració és pobra, lenta, bueno, quasi bé una cinera, no? Però crec que he trobat a faltar el paper potser dels arxivers i gestors documentals de cara a l'accés a informació pública. Gràcies. No, si voleu. Pel que fa a la Generalitat, jo crec que els tenim molt integrats en els arxivers, són una part integrant dels nostres equips. Ja pel que sigui, per exemple, en el sistema d'informació que utilitzem a la Generalitat per tramitar les pròpies SAIPs, el tramitador genèric, ells han ajudat a pensar aquest tràmit, han ajudat a definir quins són els documents predefinits que hi ha i els tenim molt, molt integrats. I pel que fa al contingut propi de la informació que es demana, tot allò que és relativament recent, que és més enllà doncs, a partir de la implantació de l'expedient electrònic, no? Amb la llei de procediment administratiu, tota la informació que està continguda en sistemes d'informació incorpora els arxivers d'origen. Per tant, nosaltres hi col·laborem moltíssim i també, per exemple, en el cas que comentava abans el Joan del gran cas aquell que van tenir l'ACA dels expedients de les petroquímiques, en el meu cas jo el vaig viure també una mica perquè vam rebre una SAIP paral·lela quan jo estava a la Unitat d'Informació d'Agricultura, en aquell moment Acció Climàtica, i hi havia expedients des de 1975, per tant, hi havia expedients que estaven en paper i vam tenir molta sort de comptar amb els arxivers que ens van ajudar doncs, a donar-hi resposta. No, jo també, i perdona, és que realment està en el magatzem. L'arxiu és una altra cosa, però sí que és veritat que si no arriba a ser per la feina dels arxivers de buscar tots els expedients que hi havia des de l'any 2000, no sé, clar, no haguéssim pogut donar mai aquesta informació. A més,
Nosaltres, el servei d'arxiu de l'agència, és el que s'encarrega també de la gestió de la digitalització. Per tant, que diguem-ne que hi havia una tasca molt important aquí, no? Però sí que és veritat, la tasca dels arxivers és fonamental, no cap mena de dubte. Sí, alhora també a la Comissió de Garantia de Dret d'Accés també hi ha un membre, no? que la Mercè Maric, no? que procedeix al món de l'arxivística, vull dir que la llei també té en compte, no? els arxivers a l'hora de... vull dir que jo crec que tots estem d'acord que és una peça, sou una peça clau en tot aquest engranatge, no? Sé que vols incorporar i ampliar plantilla. Això ja no depèn de mi. Hola, bon dia. Gràcies per la activitat. I la meva pregunta, nosaltres venim de la Universitat Rovira i Virgili, de Tarragona, de l'Oficina de Contractació Pública, i la meva pregunta, sobretot, és com ponderem quan hi ha informació de tercers que en les licitacions han catalogat de confidencial. Com es fa aquest exercici de ponderar-la? Perquè a vegades fem la pregunta, no?, al tercer. Hem rebut aquesta sol·licitud, com procedim? I a vegades doncs, no som experts en secrets comercials, ni en patents, ni en propietat industrial ni intel·lectual, i a vegades doncs, ens preguntem qui ha de fer aquesta ponderació i com s'ha de procedir. Nosaltres, per exemple, a l'agència el que fem és quan acceptem una al·legació, sobretot això va molt amb les patents, no? perquè venen segons quins sistemes de depuradores, d'infraestructures, i que diuen, és que clar, això està patentat, això podria ser un perjudici per la responsabilitat. Nosaltres el que fem quan l'acceptem és tatxar tot el que fa referència a les característiques tècniques de les quals fa referència el peticionari. És a dir, si ell diu, jo no vull que se sàpiguen les dades respecte del funcionament de no sé què, tal, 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 en aquest cas ho acceptem i ho eliminem. Donem la resta, però això queda que no es veu, per protegir. Però us en refieu de la seva paraula? Si diuen, això és confidencial? O li demaneu una justificació de que hi hagi una patent? Sí. En el nostre cas, no és un dels casos més habituals que ens passi, però hem tingut alguna SAIP en aquest sentit i vam contactar amb el proveïdor i li vam demanar que ens fonamentés perquè considerava que aplicava aquell límit i que ens donés tota la documentació perquè poguéssim realment justificar aquell límit, perquè si no sabem que anirem a la GAIP i dirà això no està ben fonamentat, per tant, si hem d'al·legar aquest límit necessitem més informació i necessitem que el proveïdor o qui justifiqui aquesta patent o aquest límit ens doni els arguments. Normalment a les al·legacions ja ho inclouen moltes vegades perquè són ells els primers que tenen l'interès de que aquestes dades no surtin perquè són les seves, les que han creat ells o les que creuen que no es poden compartir i ja et diuen exactament quines són les que d'allò, no? Però bueno. Tot. Sí, sempre diuen tot, sí. Clar, però han de precisar el què concret, jo crec. I llavors, en aquest cas, que diuen, doncs, aquesta part és confidencial per diversos motius, li hem de fer un comunicat de dir-li, aporti vostè aquesta patent? El que ens ha passat en el nostre cas és que vam donar-los audiència com a afectats perquè era una SAIP una mica complexa, on es demanava una sèrie de coses i tangencialment també venia aquest tema. Llavors al proveïdor se li va fer una audiència i van presentar les seves al·legacions on van explicar doncs, que consideraven que aplicava aquest límit. Quan he dit que vam repreguntar és perquè no estava prou fonamentat i enteníem que sí que hi havia indicis per aplicar el límit però no s'havien justificat prou i aleshores per això vam requerir novament que ens precisessin allò que havien apuntat en les seves al·legacions perquè enteníem que es podia aplicar el límit però no s'havia fonamentat prou i tècnicament nosaltres com a unitat d'informació no som especialistes en aquell àmbit com per poder-ho doncs, completar sense tenir tot la documentació adequada, no? La patent en aquest cas.
molt interessant la pregunta, tot i que és veritat que no respon a l'objecte ben bé de la jornada d'avui, perquè esteu parlant, ens heu preguntat sobre un límit molt concret que té la seva complexitat, no? Perquè certament s'ha de justificar molt, l'opinió del contractista o adjudicatari no vincula, la darrera paraula la té l'òrgan de contractació, en aquest cas també unitats d'informació, i alhora, doncs, com qualsevol límit, no és absolut, sinó que sempre s'ha de ponderar. Vull dir, això sempre ho hem de tenir clar, tret de les dades personals sensibles, la resta sempre ha d'haver una ponderació. Però, com us deia, tot i que és molt interessant, no és l'objecte d'avui, avui volíem centrar-nos més en temes de tràmits, de procediment, no? O problemàtiques que s'hagueu trobat. Ho vam tractar, el tema de les exclusions límits l'any passat, i voldríem l'any vinent tornar a fer una segona edició, però ara, pues, si teniu algun dubte sobre tràmits, no, o explicar-nos algun problema que us hagueu trobat en temes de sobretot, pues, audiència tercer, suspensió de terminis, no, com viviu el tema, no, de l'agonia aquesta, no, d'un termini tan breu amb tants tràmits, i més si es compliquen les coses en derivacions, etc., no, que són tràmits que no suspenen, no, el termini global, i que de vegades ens posen a la corda fluixa a tots. Sí, Anna. Hola, bon dia. Núria Cortada, de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú. La meva és una pregunta molt, molt breu i molt concreta, i té relació amb el que comentàveu abans de l'anonimització en origen, perquè nosaltres vam intentar anonimitzar el decret d'estimació en el que ja donem la informació, i els serveis jurídics ens han dit que no, que de cap manera, tot i que apareixia el número d'expedient, la data d'entrada de la sol·licitud, però que era inexcusable que hi hagués el nom de qui el sol·licita. Aleshores, clar, això ens impedeix fer la publicitat activa posterior, i el que hem de fer és un resum de la sol·licitud i el que hem respost, però clar, ens agradaria publicar les nostres resolucions, però ens han dit que de cap manera. Llavors, no sé si teniu arguments, perquè nosaltres no ens n'hem sortit. No, hi ha una cosa que no acabo d'entendre, perquè nosaltres publiquem les resolucions desestimatòries i estimatòries parcials, però sempre tatxem el nom i hem d'anonimitzar, perquè encara no ho hem fet, això que hauríem de fer, d'intentar no posar les mínimes dades personals a les resolucions. Si no fem cap extracte, sinó que simplement tatxem el nom. Bé. I el DNI, bueno, si surten més dades. Sí. Sí. Això també ho podríem fer, no? Sí. De tatxar-ho, si tinguéssim també una eina d'anonimització, sí, i no haguéssim d'anar amb el TIPEX. Però l'anonimització en origen, és a dir, que ja sortís el decret, ja, sense el nom de la persona, això és possible jurídicament? Sí. Bueno, el que és possible és fer-ho de forma digital nativa, és a dir, si tu treballes definint camps, els tràmits, i al final qui presenta la registre d'entrada, el camp aquest també és un camp, tu pots definir que aquests camps siguin anonimitzables i que per tant tinguis una plantilla que anonimitza. Què vol dir? Que podries arribar a tindre dos documents. Yeah. Un, el que publiques, i aquesta plantilla la marques com a publicable, automàtica en el procediment, vol dir que quan finalitzes el procediment, a la seu electrònica ja surt el procediment d'aquella persona, pot veure el document anonimitzat, però també a la vegada pots enviar aquest document a una altra banda. És a dir, la clau torna a ser la mateixa, és a dir, datificar amb dades, no, ja ho sé que els documents són molt importants, però hem de treballar a nivell de dades, perquè si no després el document hem d'anar a començar a manipular un document ja fet. Per tant, hem de treballar amb les dades, i aquí és on s'ha de marcar quines característiques tenen aquestes dades. Si són susceptibles a ser anonimitzades, després a la plantilla poder anonimitzar de forma nativa. Plantilla o el dataset. El dataset de dades que tu publiquis, sí? Ja no estem parlant de documents, sinó de files de dades on tens tota la informació, inclús els documents. I també, en el cas, per exemple, que sigui informació molt àmplia, que no li pots lliurar amb un sol document, a l'enllaç on has publicat aquella informació. Sí? Perquè qualsevol pugui anar en aquell enllaç i baixar-se tot el xorro de documentació que s'hagi generat. Tots teniu ja segurament, no?, un Dropbox, un OneDrive, una cosa d'aquestes. Pues, bueno, no dic que sigui un OneDrive, però pot ser algú, no? Hi ha eines que en moltes ajuntaments, o sigui la Generalitat, estan implementant, que són com Dropbox de l'Ajuntament. I per dir-ho, si tu publiques allà, generes l'enllaç, allò ho publiques al teu document de resolució i ja està, ja ho tens. I el xulo és que després generis el dataset amb tota la informació que has anat generant i que pugui cercar-se. Per tant, s'ha de treballar aquí. Aquí és l'important, això és la base. Sobre aquesta base pots muntar una piràmide. Sobre una altra cosa, el que faràs és fer palitos, anar amb
tatxant documents i anar transformant les coses manualment i per tant serà insostenible. Gràcies. Hola, bon dia. Jo vinc de l'Ajuntament de la Coma i la Pedra, és un municipi molt petit, de 280 habitants, que això no sé si ho teniu en compte, però som dues treballant i ho hem de fer tot. I llavors ens trobem en un cas de sol·licituds abusives i repetitives. Com ho hem de tramitar això? Perquè llavors tenim problemes amb la GAIP i tenim problemes amb tot. En principi, sí. Són de la mateixa persona, cada mes ens envia 10 sol·licituds i... No, ja sé que no tenim res més que fer, però... D'aquests en tenim tots, eh? Sí, sí. Nosaltres en vam tenir, tots, però, vam tenir un cas. Però no queda remei, és que clar... Vam tenir un cas nosaltres de presidència, encara no hi era jo, però conec una mica els antecedents, i era una persona que al final la seva actuació bloquejava l'activitat de l'administració. Va cometre el gran error de també presentar moltes peticions a la GAIP. Llavors vam comptar-los com al nostre costat i sé que entre tots es va, i també amb el suport doncs, de l'àrea de transparència i crec que hi va intervenir el gabinet jurídic, es va poder fonamentar un abús de dret i en el cas d'aquella persona es va parar, no va continuar doncs, amb el seu intent de paralització de l'administració. Bueno, es va haver de fonamentar molt bé i buscar tots els antecedents de tot el volum que havia preguntat i quan, en quin període temporal i realment poder justificar també els recursos que havíeu de dedicar a fer aquella resposta i bé, així ho vam fer. És complicat, perquè a nosaltres ens ha passat també i al final la GAIP bueno, va mig acceptar, però va venir el síndic de Greuges. I vam estar el mateix, o sigui, el que la GAIP va dir que ok, va dir el síndic de Greuges i vam haver de respondre al síndic de Greuges amb un llistat de totes les vegades que havia entrat en el GAIP, però tocarà fer-ho. Segurament el síndic de Greuges, si va la segona vegada, igual sí que fa com la GAIP en situacions molt motivades, de dir, vale, ja està, no? Per la primera ja... És bastant reiterada la doctrina de la GAIP que reconeix, no?, que tot i que expressament en la llei no es preveu l'abús de dret com una causa d'inadmissió, però com a principi general del dret s'aplica aquest dret i a tota la resta, no? I en el cas d'aquest dret hi ha molta doctrina de la GAIP, no?, que confirma que això és una causa d'inadmissió, que es pot inadmetre, ja empara, no?, com us deia, en el Codi Civil, amb la llistat oberta de causes d'inadmissió que hi ha a la llei de procediment administratiu i nosaltres a la Generalitat de Catalunya tenim la Comissió Interdepartamental de Govern Obert va aprovar un criteri per concretar, no?, i ens va dir que feia falta un element objectiu que era la reiteració, però també un element subjectiu que consistia en la voluntat de la persona que reitera aquestes sol·licituds doncs que ho faci amb una conducta dolosa en el sentit de que pretengui causar un perjudici al normal funcionament de l'administració. També som conscients que és un concepte molt indeterminat i molt subjectiu que caldrà justificar molt, però efectivament hi ha molts casos d'abús de dret i que s'han arribat a inadmetre de forma justificada. Si ho fem bé, podem fer-ho. El que no podem fer és fer passar per aquí coses que no ho són, però si ho justifiquem bé sí que ens dona peu a poder inadmetre la sol·licitud perfectament. I jo crec que també és molt important aquí que moltes vegades ens pensem que és un abús de dret perquè és la mateixa persona que no para de demanar. Però si són coses diferents, ens ho hem de menjar. Aquí la clau és que estigui demanant sempre el mateix o variacions. Canvia de persona, llicència d'obres d'aquest senyor, llicència... Clar, és que llavors aquí... Llavors no és el mateix. No és el mateix. No és un abús de dret segons tenim ara. Són dues persones de l'Ajuntament, és impossible fer res més. Ja. Però llavors aquí de moment és difícil que la GAIP t'ho agafi, això, Ha de ser identitat subjectiva i objectiva. O feu un dataset amb la informació de les llicències d'obres i que les consulti el web. Sí, al final és el que dèiem, no?, que com més publiquem activament, doncs més evitarem aquests casos. Algú? Sí, aquí. De l'Ajuntament de Mollet, hem tingut un cas semblant al de l'ACA, que demana exclusivament. En aquest nostre cas va ser un sindicat que demanava, no sé si als últims 10 anys, tots els expedients de totes les persones treballadores, qualsevol tipus de documents. Ens hem variat la GAIP. Clar, la meva pregunta és, algú s'ha plantejat de recorrir a contenciós a la GAIP? És que al final... Està molt bé, però també és com... Bueno, la que tenim de la persona conjuntament, no? Sí.
i els ajuntaments... El cert és que la GAIP i fa una feina fonamental, eh? I jo estic d'allò, eh? Però la GAIP és hipertransparent i tot és transparent, i aleshores els dona igual si l'Ajuntament de Barcelona no està preparat, doncs que es preparin, i si l'ACA té dues persones per respondre, doncs que busqueu, que tinguis tres, i si la Coma i la Pedra doncs no poden, no sé què, doncs escolti'm, perquè la transparència és fonamental. Clar, en algun cas sí que s'ha comentat, però clar, és que entrar en unes contradiccions del propi govern, en una empresa del govern, contra la GAIP del govern, contra no sé què, jo crec que és quasi millor intentar reconduir la ponderació excessiva que fa la GAIP envers de l'obertura absoluta en quant a tot, no? Nosaltres, com a Ajuntament de Barcelona, hi hem anat dues vegades al contenciós, però no hem sortit airosos. Perquè no... Però perquè a vegades jo crec que no es va per les resolucions tècnicament més recurribles, de fons, sinó per motivacions polítiques s'ha anat a vegades. Llavors, clar, són altres temes. Però, per exemple, en aquest cas que us he explicat abans de la tasca complexa, que per la GAIP no ho era i per mi sí, jo aquí hi hagués anat. El que passa que vam fer tard perquè, clar, és difícil a vegades muntar un contenciós, necessites tants vistiplaus i tantes coses que quan vam voler fer-ho ja no hi érem a temps. Llavors estem esperant així perquè la pròxima que ens caigui igual, sí, aquesta sí que hi anirà. Podríem anar a dir que eren moltes hores, no teníem recursos, però ficar tot, inclús hores i certificats de secretària, que significa aquests diners, amb això em planteja una encontra. Això sí, ho vam fer nosaltres sí. I... Però el contenciós? No, la GAIP. Estem dient el contenciós. El contenciós no ho sé. Clar, a la GAIP nosaltres vam anar amb una desestimació dient tantes persones, què suposava el sou d'aquestes persones, què suposava el cost de la digitalització, què suposava... No sé... És igual, s'ha de donar. Proposo que vingui algú de la GAIP. No sé si aquí... Si hi ha algú... Crec que no seria bona idea. A mi no em convidis. En qualsevol cas, encoratgem a fer-ho si és el cas, perquè lògicament hi ha la possibilitat jurídica de fer-ho. Nosaltres a l'administració de la Generalitat malauradament ho tenim més complicat, no? Perquè la GAIP, com sabeu, no té personalitat jurídica pròpia, està dins de la nostra estructura, concretament està a presidència, i per tant, si volguéssim impugnar, hauríem de fer una declaració de lesivitat abans d'anar a contenciós per tema d'anar contra actes propis de la pròpia mateixa administració. Vull dir que amb això nosaltres ho tenim molt més difícil, però està clar que des de les administracions locals cap problema. Em sembla que em tocava. Estava aquí. M'he identificat molt amb el... Bueno, soc la Txell del Consell Comarcal del Vallès Occidental, tot i que semblem un consell molt gran. Som 150 treballadors, treballadores, i tot el tema de les SAIPs es porta des de la unitat de gerència, i m'he identificat molt amb el Joan de la Paz perquè anem a qui té pillo, qui té mato, directament. Amb un afegit més, que hi ha departaments que han descobert que fem aquesta feina, i llavors qualsevol cosa que els hi entra per correu electrònic és una SAIP. Val? Llavors, qualsevol consulta, mail, queixa que entra a Medi Ambient, on sigui, drets socials, ens ho envien perquè això és una SAIP. Llavors, volia que m'aclaríssiu, això és una SAIP? No, oi que no? Ho podem dir clarament i ho han de respondre. Bueno, val. I l'altre és, on està el límit d'una petició d'un periodista i una sol·licitud d'accés a la informació? Perquè, clar, les peticions de sol·licituds d'accés, nosaltres, almenys, no sé si ho estem fent bé o no, però, clar, fem tot el que heu dit, no? El procediment, el comunicat de recepció, un informe tècnic, un decret de presidència, una notificació, és a dir, un expedient complet, que per sort, si ho tenim tot amb expedient electrònic des de fa ja 4 o 5 anys, no hi ha res en paper, i això ens facilita, tenim totes les plantilles fetes i tot, però clar, una petició de periodista, jo també porto comunicació, i si a mi em truca un periodista, jo no li faig un expedient darrere una petició. Però saps què passa? Que normalment els periodistes van al Departament de Comunicació, en el nostre cas de l'ACA, i li diuen, vull saber les sancions que ha posat l'ACA a tots els ajuntaments que s'han passat a consums. I li diuen, no es pot perquè no es és protegit, no sé què. Al minut 1 entra per transparència. La mateixa petició que han fet això verbal... Això encara no ens hi hem trobat mai, perquè premsa intentem respondre molt ràpid i si no es passen allò. Tampoc ens han fet mai cap petició d'aquesta, eh? Però és veritat que ens poden preguntar
quants contribuents han pagat la taxa tal fins al moment. Intentem donar aquestes dades de comunicació. Però les dades que no es poden donar, perquè no es poden donar, llavors el periodista diu, bueno, doncs me'n vaig per transparència, i al cap de 5 minuts t'entra una petició de transparència del mateix senyor o senyora que demana exactament el mateix, alegant la 19-2014, no sé què, tal, tal, tal. Però si ho donem per, des de comunicació, no hauríem de fer l'expedient complet. No, si es pot donar, sí. El problema és que no es pugui donar. Clar, el problema és que el deia, si tu aquesta informació no la pots donar, les sancions a les empreses, no la pots donar. I no la pot donar durant la comunicació, li diran al periodista que no es pot donar. Però el periodista dirà, doncs bueno, doncs el que fan sempre, entren per l'altra banda i agafen per, la, per transparència. De periodistes en tenim així a la cara. O sigui, ja entrem, ah, ostres, aquest un altre cop, aquest, no, clar, perquè entren per la via habitual de comunicació, se'ls diu no, i diu, bueno, doncs per l'altra, i aquí entra la GAIP, i aquí entra no sé què, i estem otra vez con el... I la, La clau entre si és una consulta periodística o s'ha de tractar com un expedient, per mi té a veure amb com t'entra aquesta petició. Una trucada no seria un canal vàlid. Com has estat explicant anteriorment a l'inici de la sessió, els requisits de com ha de ser una sol·licitud són molt clars per la normativa. Per tant, si no podem identificar que la persona i no tenim la sol·licitud formal entrada per registre, això s'entendrà que és una consulta periodística. Jo com a resum et diria que els mitjans de comunicació, no, els sistemes o canals de comunicació van molt bé quan no hi ha cap problema, no, és el que estan comentant, i això és molt lícit i molt vàlid, i molt, però a la mínima que hi hagi alguna cosa, doncs segurament es farà ús o s'ha de fer ús del tràmit SAIP, i el tràmit SAIP, d'acord amb el règim de transparència, és un tràmit que té moltes garanties. No? La primera, és necessària la identificació, però moltes altres, no? Terminis, al·legacions de tercers, tot el que hem estat parlant avui. Val? I per tant, aquestes garanties es prediquen només estrictament del règim de transparència. Una pregunta molt ràpida, referent al... Ho has comentat que la majoria d'accés a la informació eren per temes de recursos humans. Nosaltres ens hi trobem. Rebem unes 4-5 SAIPs a la setmana, que ho trobo molt, nosaltres, per ser un consell comarcal, i de 5-4 són demanant còpies d'exàmens o de solucionaris d'exàmens. Sou partidaris de penjar aquesta informació directament? Sí. Tenim un dataset a la Generalitat on es pengen les plantilles d'aquests exàmens, tot i així la gent potser no ho sap on està, i tenim moltíssimes peticions que tenen a veure amb qüestions d'exàmens, i els hi lliurem l'enllaç, i en el cas que pel que sigui no estigui publicat se li facilita la plantilla. I més que ser partidaris o no, és que respon al concepte d'informació pública? Sí, no? Són dades que tenim i que són d'interès públic, per tant... El que passa que Recursos Humans no ho vol fer. Sí, clar, però la norma és la norma. Ja, però que clar, que llavors hem d'anar canviant els exàmens, clar. Han de repetir i pensar un altre exàmen. No, jo ho vaig proposar perquè no entraven també moltes, a cap de Recursos Humans va dir, no. Però fem-ho amb publicitat activa, fer un ítem, al portal, amb tot això. No, perquè si puc reciclar, per l'any que ve ho reciclaré. Dic, no, no. Alguna? Hola, bon dia. Soc la Roser La Torre, soc l'arxivera de Sant Boi de Llobregat. També felicito a la Roser Visa i a la Roser Baquer, que ja en som tres. Tinc la meva unitat d'informació aquí i jo només volia dir que també soc molt usuària del dret d'accés a nivell de ciutadana i per tant tinc, bueno, fins i tot dono suport a gent que vol informació i li faig jo perquè el tràmit és difícil. No és tan fàcil com a ciutadà a vegades demanar informació. No? Jo el que veig aquí, primer, jo penso que aquí a la taula hagués estat bé tenir algú de la GAIP, i jo felicito la GAIP aquesta mira obertura de donar la informació, perquè la informació i les dades no són ni dels ajuntaments, ni de la Generalitat, ni dels consells comarcals. Són nostres, i en base a això és com hem d'actuar. Jo penso que això ho hem de tenir molt clar. A mi m'ha costat molt, a vegades he demanat dades o inventaris o informació i em diuen no, que és molt complexa. La complexitat era que no ho tenien en una llista, que jo no m'ho creia, ho dic en sèrio. Hi ha a vegades que diuen això no ho tenim, sí, sí que ho tenen, però hi ha moltes vegades que no es vol donar.
I penso en aquesta idea, de que la informació és nostra, no de les administracions, és nostra, no? Llavors, en aquest sentit, jo penso que he vist com una, no sé, de forma subterfugi una mica de que la informació és dels ajuntaments o de l'administració, no, hem de pensar que és nostra. Jo com a ciutadana, si vull saber quins ajuntaments han estat sancionats per un mal ús de l'aigua, ho he de poder saber. I ja sé, jo he fet sol·licituds que se m'han negat conèixer aquestes informacions, però penso que ho he de saber. I penso que el tràmit d'un mes i 30 dies és molt llarg. Quan necessitem informació, la necessitem més ràpid. Per tant, jo penso que en aquest sentit s'hauria de fins i tot ja modificar la llei i escurçar els terminis, perquè són molt, molt llargs i, no, i a vegades necessites la informació més ràpid. I sobretot, pensar el que dèieu, no? Que la informació pública s'ha de penjar. I si un departament no vol, és que és igual que no vulgui, si s'ha de penjar, s'ha de penjar. És que la llei ho diu així i és claríssim en aquest sentit. Però bueno, us felicito, perquè la veritat és que ens va molt bé parlar de totes aquestes coses. Moltes gràcies, ho haurem de deixar aquí, però va molt bé aquesta intervenció perquè jo crec que estem tots d'acord que la informació pública és de tots, no? I per això estem aquí, perquè ha de ser accessible per tothom, perquè és informació de tots, no? Hem volgut prioritzar que estigueu tant com a la taula com a assistents, persones que gestioneu SAIPS, un dret d'accés, i potser no hem volgut donar protagonisme a la GAIP en aquest sentit perquè volíem que fóssim persones gestores, però no podem estar més d'acord amb el paper que fa la GAIP i que segurament doncs, el seu nivell d'exigència és molt recomanable que sigui el que és, no? Per contrarrestar altres inèrcies i altres postures. Molt bé, doncs molt agraïts sobretot als que heu assistit a la jornada i a les persones que heu participat com a ponents. Moltes gràcies a tothom. A vosaltres. I ens veiem a la propera. Gràcies. Gràcies.